Bona tarda a tothom. Jo sóc Jordi Cartanyà, sóc el vocal de la secció de jardineria i paisatgisme de la Institució Catalana d'Estudis Agraris i estic en representació del seu president, que doncs l'han operat i no ha pogut venir. Avui farem la novena tarda. Realment podem dir que les nostres tardes de jardins i jardiners, de les quals haguéssim fet més de nou, però degut a la pandèmia vam tenir que deixar de fer-les, ja és una tarda, ja és una activitat una mica consolidada. Aquest tipus d'activitat, jo seré molt curt, aquest tipus d'activitat normalment amb els anys hem pogut organitzar-la de la següent manera. Parlem d'un jardí, parlem d'un jardiner o d'un jardiners o d'uns jardins i parlem després d'algun aspecte de la jardineria relacionada amb l'art. I així farem avui. Per un cantó ens ve el doctor, que ara no, el doctor José Miguel Morales, que ens ve de la Universitat de Màlaga i que doncs ens parlarà de les imatges en els jardins, especialment les representacions dels continents. Per un altre cantó, com a jardiners, ens parlarem de la nissaga, del senyor Bordes, un jardiner il·lustre de la nostra contrada, i com a jardins parlarem d'un jardiner que tots coneixeu i de dos jardins que ell va fer, que és d'en Rubió i Tudurí, i el seu pas de la jardineria formal a la jardineria paisatgista, amb aportacions noves, perquè ja sabeu que en Rubió i Tudurí està molt trillat, però hi ha molta còpia de recòpia de recòpia, i el que ens convé és fer investigacions realment serioses i originals. Sempre en aquestes tardes ha sigut així, és a dir, hem aportat informació que no es coneixia prèviament i algunes de les quals s'han publicat posteriorment. Jo no vull dir res més per no allargar. Ah, sí, perdoneu. I sempre, en els últims anys, un aspecte que hem afegit al final, un petit tapíndola, que en diem, que és passar una pel·lícula, una petita pel·lícula, un fragment de pel·lícula antiga relacionada amb la jardineria. Avui, malauradament, no farem una cosa similar, però no podrà ser perquè la pel·lícula no l'han pogut baixar a la Filmoteca per un problema tècnic. Jo no vull dir res més, sinó doncs, passar el que ens interessa, que és a veure què ens expliquen aquests ponents. Passo la paraula a en Xavier Martínez, que farà de presentador de l'acte. Moltes gràcies, Jordi. Anem doncs, a prosseguir amb l'acte i, en primer lloc, doncs, en Jordi Cartanyà és, com us he dit, el coordinador de la secció de Jardí i Paisatgisme de la ICEA i em dirigeixo a tots vosaltres, companys i amics de la ICEA i públic en general, que heu vingut avui aquí per retrobar-nos una vegada més a la cita que fem cada any per celebrar la novena tarda de Jardins i Jardiners. En aquesta ocasió iniciarem la sessió fent memòria d'un estimat i enyorat consorci i amic que és fent el record de Joan Bordes i Barceló, que ens presentaran dues membres de la nostra secció de Jardins i Jardiners que són també consòcies a la ICEA. Són la Maria Alba Franci i la Carme Hilario. I pel que m'han dit ho faran primer. La presentació la dividirà en dues parts, la primera la farà la Maria Alba i la segona la Carme. Per tant, et demano, Alba, si vols pujar aquí, et presentaré estant a l'Atril. Maria Alba Franci Gallar és llicenciada en Biologia i en Farmàcia i doctora en Biologia per la Universitat de Barcelona. Va iniciar la seva carrera acadèmica al Departament de Fisiologia Vegetal de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona i hi va estar des de l'any 75 al 85.
també en aquell període es va incorporar a l'Escola de Jardineria Rubió i Tudurí, on va ser, en diferents etapes, professora, secretària tècnica i directora. Paral·lelament, des del 1989 i fins a la jubilació parcial que va fer el 2013, va ser cap de diverses àrees de l'Institut Municipal de Parcs i Jardins de Barcelona i directora del Centre de Formació del Laberint de l'Institut del mateix Institut Municipal. És autora de diversos articles científics i de divulgació en l'àmbit dels espais verds, així com professora amb diversos postgraus i cursos, i fou directora del postgrau del projecte a la gestió dels espais verds públics. Quan vulguis, Maria Alba, comença la... Bona tarda i benvinguts. Estem molt contents de tenir-vos aquí. Bueno, ara parlarem del record d'en Joan Bordes Barceló. El passat 15 d'octubre ens va deixar amb 78 anys. El nostre company i amic, Joan Bordes Barceló, va ser un membre actiu del grup Jardins i Jardiners que en aquest acte el vol recordar i retre'l un petit homenatge. En Joan va néixer el 9 d'octubre del 1943 a l'actual avinguda del metro 17 de l'Hospitalet de Llobregat, abans passatge de la Torrassa, on hi havia el garden i viver familiar. Una nissaga de cultivadors i jardiners des de finals del segle XIX precedeix, com no podia ser d'altra manera, la dedicació i l'amor d'en Joan pel món de les plantes ornamentals i la jardineria. Els seus pares, en Joan Bordes i Brullàs i Inés Barceló Mas, van tenir 5 fills, 2 nois, en Joan i en Jaume, que era el gran i el petit, i 3 germanes, la Maria Teresa, la Mercè i la Maria Rosa. Aquí teniu els pares amb en Joan, el Joan petit, i aquí els pares amb 4 germans, i allí estan tots els germans. El Joan era el gran. Els pares, tots dos de famílies del RAM, van impulsar amb gran esforç i dedicació el negoci familiar que tenien a l'Hospitalet. En aquella època tenien 2 empreses. Una anomenada Juan Bordes, dedicada al cultiu de plantes en diferents finques, tant de propietat pròpia i llogades, terrenys llogats, que estaven ubicades a l'Hospitalet, Gavà, Cornellà, Tiana i Gualba, i que gestionava el Joan Bordes i Brullàs. Bueno, aquí teniu el certificat d'autorització per a l'explotació de viveros de plantes no forestales del 1948. Aquí, a la dreta, hi ha l'anunci del Jardinova 77, on s'anuncia el Juan Bordes, projecte de realitzacions de jardines, i el lloc dels vivers, que el teniu, no sé si es veu a la dreta, no? De Gavà, Cornellà, Tiana, Polinyà, etc. Bueno, l'altra part, o sigui, la botiga d'on estava ubicada els vivers de l'Hospitalet, hi havia la botiga de venda de plantes, terres i floristeria, que estava gestionada per la mare, la Inés Barceló i Mas. Cultivaven diferents tipus de plantes, feien a Gavà sobretot el que feien estacionar arbres que treien de jardins, sobretot als anys 60, que es van eliminar tants jardins i es van tirar a terra tantes torres senyorials, doncs aquests arbres a vegades en qüestió de 2 dies els tenien que arrencar i fer-los un sistema que ell tenia molt per la mà, perquè li venia tradició, per evitar que aquests arbres morissin, no? I els portaven a estacionar allí a Gavà. Bé, aquí teniu les imatges del viver d'allà de l'avinguda del metro 17 i unes imatges del viver antic per dintre, bueno, que són unes imatges que molt poc clares, però bueno, que donen una idea de lo que tenien, no? A mitjans dels anys 70, a causa de la construcció de les infraestructures del metro de la línia 1, se'ls va expropiar part dels terrenys que tenien els vivers de la Torrassa, bueno,
a l'avinguda del metro. I, per tant, es van quedar amb una superfície reduïda. Després, el 10 de setembre del 1980, es va fundar l'empresa Jardineria Bordes S.A. a l'Hospitalet, on eren socis el Joan Bordes Brullàs i els fills, el Joan, la Mercè i el Jaume, o sigui, el germà gran, el Joan, el petit, i una de les germanes, la Mercè. Bé, aleshores va haver-hi com un canvi d'orientació de l'empresa més decantada cap a la construcció de jardins, tant públics com privats. I van continuar amb el subministrament de materials i plantes de jardineria. Aquest canvi de direcció va fer que l'empresa es potenciés, fes més forta i competitiva. Aleshores, quan el pare es va jubilar, en Joan Bordes Barceló, va passar a ser propietari del 100% de l'empresa i tota l'activitat de jardineria Bordes S.A. Al mateix temps, a l'Hospitalet va quedar la botiga de venda de, diguem, de materials de jardineria, floristeria, etc., que era amb el nom d'empresa Bordes Plantes i Flors S.L., a càrrec de la Mercè Bordes Barceló. I l'altre germà, que estava dintre de la societat que s'havia fundat el 1980, el Jaume Bordes Barceló, va obrir una floristeria a Viladecans i va dedicar-se també a la construcció de jardins. Bé, el Joan va instal·lar-se amb el 100% de l'empresa Jardineria Bordes S.A. a Gavà. A Gavà, i bueno, a Gavà hi havia molts terrenys perquè s'havia anat creixent i hi havia com 10 hectàrees de terrenys. Aleshores, es dedicaven bàsicament a això, a la producció de plantes i a fer jardins, sobretot, no? Aleshores, veient que havia incrementat molt la venda a particulars, sobretot de plantes i materials de jardineria, el 1991, en Joan, amb la seva dona Inés Fabregat i Ferrer, van fundar l'empresa Garden Center Bordes Gavà SL, amb l'objectiu de potenciar el garden. A més del centre de Gavà, també van tenir, no sé si en recordeu, un petit garden a la Via Augusta, Passeig de la Bonanova, que va durar uns 4 o 5 anys. També el 2011 van obrir un punt de venda a Mercabarna, Flor, a Sant Boi de Llobregat, que bueno, ja recordeu el 2008, 2009, 2010, la crisi de la construcció, la crisi forta de l'econòmica, de manera que això es va tancar de seguida, i el 2012, a causa de la crisi de la construcció, es va tenir que liquidar l'empresa Jardineria Bordes S.A. O sigui, va quedar l'empresa Garden Center Bordes Gavà, d'acord? També quan la Mercè es va jubilar, també van gestionar durant uns anys el garden de l'avinguda del metro de l'Hospitalet, que també finalment es va tancar perquè s'ha ubicat en un lloc que diguem que hi havia poca clientela i no veia que no anava a progressar. Bé, el Garden Center de Bordes Gavà S.L., ha anat creixent amb els anys, i amb el temps ha focalitzat la seva activitat en dues línies, el comerç de planta ornamental i mascotes i complements de jardí, i l'altre, el disseny i construcció de jardins. Actualment, el Garden està gestionat per als fills del Joan, l'Oriol i l'Enes Bordes Fabregat, treballen 55 persones. El 2014, el Garden Bordes va guanyar el premi d'or al millor Garden Center d'Espanya. Bueno, aquí teniu unes imatges actuals del Garden Center. Bueno, ara anem a parlar dels estudis del Joan. El Joan i el seu germà Jaume van estudiar a l'Escola de Jardineria del Servei Municipal de Parcs i Jardins de Barcelona, actualment Escola Rubió i Tudurí, o Institut Rubió i Tudurí. En Joan va iniciar els estudis l'any 56, tenia 13 anys, i va obtenir el títol d'auxiliar de jardineria el 1961. A l'acabar els estudis, com feien molts dels estudiants de l'Escola de Jardineria, va anar a França, en concret a Angers, per completar la seva formació, principalment en la reproducció i producció d'arbres i arbusts. Va treballar, va estar en un dels vivers més importants en aquell temps d'Europa, que eren els vivers miniers, que estaven molt especialitzats en la reproducció de cameles, magnolis i pins. Després, quan va tornar de França, va fer el servei militar
I més tard va obtenir el títol de mestre jardiner el 1976. Bueno, fixeu-vos que hi ha una mica de llunyania entre l'auxiliar i el mestre, però és que fins a l'any 68 a l'escola de jardineria no s'havia fet cap convocatòria de mestre jardiner. O sigui, la postguerra es va anul·lar i des del 68 no va haver-hi. I, per tant, ell va fer l'any 76. Bé, hi ha anècdotes això, però jo no m'estem perquè si no, no li donaré espai a la Carme. Bueno, en Joan era un apassionat de l'horticultura i de la jardineria i ha desenvolupat diferents projectes i treballs. O sigui, era molt inquiet en aquest sentit. L'estimació per aquests temes el vencia, no? Encara que fos fer-ho sense cobrar un duro, perquè ell era així. Bé, aleshores tenim que va intervenir en les Jardins Noves del 75 del 77, juntament amb l'Ebrés Montner i la del 92 amb l'Agustí Casasús. Va participar en la IGA, en l'Exposició Mundial d'Horticultura, que sabeu que es fa cada 10 anys, del 1993 a Stuttgart. I va ser el que va representar, la seva construcció que va fer allà a la IGA, va representar Espanya. 10 anys abans, el 1983, a l'anterior IGA, va ser el que va representar Espanya en el jardí que es va fer allà, va ser l'Ebrest Montner. També va tenir el Premi d'Arquitectura Efímera per l'enjardinament realitzat en l'escenari del nou Liceu després de l'incendi del 1994 i després va col·laborar molt amb les escoles, molt. Vull dir, ajudant-los a transformar els patis en jardins. Per exemple, hi havia un programa a Barcelona de l'IMEP, que és el programa Recuperem els patis escolars, que va durar del 2004 al 2007, ell hi va intervenir. També va realitzar, també en els centres escolars de projectes Escoles Verdes, va realitzar molts cursets i tallers per tot arreu, bueno, amb el Rosa Sensat, la formació de jardiners... Bueno, de tal manera que això em queda derivat. Però què ha fet? Què s'ha fet? El Garden s'ha ubicat un espai de 4.000 metres quadrats per fer tallers per a les escoles. O sigui, seguint aquesta afició que tenia ell per transmetre el coneixement i l'estima de les plantes i la jardineria. Bueno, va participar en programes de jardiner de TV3, en projectes innovadors de façanes verdes i de teulades verdes. Va treballar per recuperar el roure centenari de Can Codorniu, que era un arbre monumental que havia patit i bueno, que el va recuperar. Malauradament, una ventada el va tirar a terra i aquest arbre ja és mort, però bueno, ell va fer tot el possible perquè visqués aquest arbre. També va fer l'enjardinament de la finca, també d'altres celles com la Casa Torres. Va ser patró de l'Escola d'Art Floral de Catalunya des del 2010 al 2017. Va ser un membre actiu perquè es fundés l'Associació Espanyola de Garden Center, que primer va ser a Catalunya. I bueno, com a publicació tenim aquesta del Roldó, l'escorça de pipa, Sant Pere Igualada, que la va fer conjuntament amb el nostre amic Xavier Argimon, que és membre del grup Jardins i Jardiners. Bueno, aquí teniu una imatge de la Jardinova del 77, que és una cosa magnífica. El llibre és impressionant, impressionant la quantitat de jardiners floristes que hi ha. Una cosa brutal. Aquella època devia ser el Nova Mas. Aquí, això són uns tallers que fèiem a l'Ajuntament de Barcelona, que es deien fes de casa té bon jardí i que es feien en diferents parts. Però ell de seguida s'hi va apuntar a preparar-ho tot, a fer les xerrades al taller. Vull dir que era una persona... Què? Vale. No et preocupis. No et preocupis. Això és el roure de Can Codorniu. Moltes gràcies, Xavier. Aquí tenim doncs, els jardins, una mostra d'un jardí vertical que havia fet en una casa particular. Bueno, a part de tots aquests projectes i d'aquesta formació, bueno, no sé si vau estar vosaltres a la xerrada que va fer ell el 2018 aquí en aquesta casa, amb l'IE, que ens va explicar doncs, moltes coses, però ell sempre tornava o anava amb el que li agradava, les tècniques de jardineria. Tècniques de jardineria, ha sigut un expert, però és un expert de tècniques tradicionals. Ell ha viscut de la seva família totes les... La,
el coneixement, i llavors ho he anat aplicant. Ara ja poder no té massa sentit. Perdona que vaig a veure. Per exemple, recuperació d'arbres i arbustos completament deshidratats. Ai, perdó. Bueno, el tema de les fases lunars per a la reproducció, per al plantament, etc. Els mètodes de trasplantament d'arbres centenaris, la plantació d'arbres recuperats de la muntanya o antics jardins, parcs al viver, preparació de terres, sistemes de plantació ràpida de gespa en camps esportius a través mitjançant esqueixos. Ara hi ha uns altres sistemes, no? Però en aquella època ella ens explicava com aprofitava els recursos de la natura per fer totes aquestes actuacions. La reproducció per esqueixos o per divisió de mata de plantes crasses, cactus i similar. I després també una cosa molt divertida era el que jo li he posat esqueixos de palmeres de gran alçària, que en realitat era d'una palmera gran fer-ne una de tamany més petit. Eren per palmeres de 10 metres que les tallava i feia que es relessin de manera que s'obtenia una palmera més petita, perquè la poguessin disfrutar els amos de la palmera, perquè si tens la palmera molt alta i la tens allà, només veus una mica el tronc, no? Bueno, després tècniques per obtenir la refloració de les rosers a la tardor. Bueno, aquí teniu unes poques imatges, això, per exemple, són imatges que ens ha donat la família d'un trasplantament de 44 magnàlies de més de 7 metres, que segur que van sobreviure totes. Després un trasplantament d'una eufòrbia del viver de l'Hospitalet. Aquí tenim el Joan en plena treball. Totes aquestes tècniques, ja com he dit, a la tertúlia del 2018, ell ho va explicar, però bueno, podem aprofundir molt més. Bé, jo la meva part ja he acabat i ara la Carmen us explicaré les obres de jardineria que va fer. Gràcies. Execució d'obres per la Universitat Politècnica de Catalunya i màster en habilitats directives per la Diputació de Barcelona. Està especialitzada en la gestió de zones verdes i des del 1980 fins a la seva jubilació, el 2017, va ser la responsable del Departament de Gestió del Bé Urbà a l'Ajuntament de Badalona. La Carme és sòcia fundadora de l'APBEC i de l'Associació Espanyola d'Arboricultura i va ser presidenta de l'APBEC del 2001 al 2005 i vicepresidenta de l'Associació Espanyola d'Arboricultura del 2007 fins al 2011. Professora i conferenciant en diversos cursos, jornades i congressos, així com autora de diversos articles tècnics i de divulgació en l'àmbit dels espais verds. Complementàriament, és coautora de molts diversos encàrrecs professionals de consultoria i assistència tècnica en ajuntaments de Catalunya en temàtiques del bé urbà. Quan vulguis, gràcies. Tens uns 7 o 8 minuts. Vale. Moltes suficient. Gràcies. Moltes gràcies. A veure, és aquesta? No, és que ara torno a començar això. Jo us parlaré d'alguns dels projectes que va fer el Joan. No hi són tots, però un d'aquests, per exemple, aquest és un jardí passi a Sant Andreu de Llavaneres, inaugurat a l'1 d'abril del 2007. Aquest jardí es va fer en homenatge a Joaquim Passi i Vives, reconegut empresari de jardineria de la vila i membre de l'Escola de Jardineria de Barcelona. Els jardins sorgeixen com a projecte personal de la seva vídua, Maria Teresa Giral, per fer uns jardins en memòria del seu marit. Aquests jardins tenen una certa importància perquè, a més de tenir 12.000 metres quadrats, quan es van fer, una important quantitat dels arbres que hi ha aquí procedeixen de la donació d'una finca propera, afectada per una nova urbanització, i es van trasplantar arbres d'uns 70 anys de vida, grans exemplars com aquests que veieu aquí. Aniré passant una miqueta ràpid. Això són uns jardins amb una clínica de Barcelona que ja tant sonen jardinada a fora com jardins interiors amb lluernaris, com es veu aquí en alguna foto. Un jardí privat a Puigcerdà, molt extens i molt ben presentat. A un hotel a Sitges, que també té una vegetació exuberant. Un altre jardí privat a Barcelona, amb una mica de reminiscència de jardí francès.
un jardí privat a Castelldefels molt gran. M'ha costat molt triar les fotos perquè n'hi havia moltíssimes, a més té uns desnivells importants i amb una vegetació molt completa i exemplars preciosos. Un altre jardí privat a Sitges i un jardí públic a Sant Feliu de Llobregat, on es van plantar una sèrie d'albers i pollancres i tal, i sobretot aquestes fileres que veieu aquí baix són tarongers bastant envellits, que estaven una mica trotinats i que es va fer tot un muntatge per afavorir tot el sol que tenien a sota per recuperar-los, i ara estan francament ufanosos i valen la pena. Un cop parlat una miqueta de les obres, i també va fer alguna cosa en els jardins, va treballar en els jardins de la Torre Melina i diferents projectes i obres durant per les Olimpiades de Barcelona el 91 i el 92. Aquestes són unes grans aficions del Joan, perquè era un enamorat de la jardineria i de lo que ell feia. Però també tenia altres passions, i una d'elles va ser aquesta, que no passa ara. Vinga, les altres aficions són les motos. Ell va ser pilot oficial de Montesa des del 1968 a 1975. Aquí teniu un retall del Mundo Deportivo, d'una carrera que va guanyar, ell corrent, i allà és un autògraf signat per ell amb el segell de Montesa. En l'any 1968, en Jaume Aljersuari li demana a en Pere Pi, que és aquest senyor d'aquí, amic d'en Joan, un muntatge per a la celebració del primer Indoor Trial de Barcelona, dins del Palau d'Esports de Barcelona, l'actual Palau Teatre Musical, al carrer Lleida. En Pere Pi demana ajuda a en Joan Bordes, i entre els tres van fer el disseny del circuit i van recórrer el Garden Bordes, que és aquesta foto d'aquí, és quan estaven treballant allà en el Garden, per obtenir tots els materials necessaris per fer el muntatge de forma espectacular i al mateix temps amb sensació de naturalitat. Va ser un èxit tan aclaparador que es va consolidar i ho van fer durant 13 anys, muntant en el mateix espai i sense repetir mai el mateix muntatge. La foto del costat són les mateixes persones, en Joan Bordes i el Pere Pi, bastants anys més endavant. Això és la celebració dels 40 anys del Trial Indoor Barcelona en el 2017, si no estic equivocada. Actualment encara se segueix celebrant al Palau Sant Jordi i ja van per la 45a edició. A continuació parlarem d'altres aficions del Joan, que són el Joan i els seus amics. El Joan tenia una gran multitud d'amics, molt d'ells vinculats al món del viverisme. Tots els que en un moment o altre hem conegut i tractat amb Joan Bordes sabem de la seva amabilitat de tracte i de la seva disposició a col·laborar i ajudar moltes vegades desinteressadament. Al Joan li agradava tractar amb els amics, fer viatges, visites culturals, un bon àpat, tertúlies, era un pou de saviesa per totes les experiències acumulades al llarg dels anys, i en general li encantava parlar i compartir els seus coneixements amb qui estigués interessat. Continuava fent cursos de poda també al Garden Gavà. Aquí el veiem amb la Maria Munts de Viladecans, aquí amb una sortida que va fer amb companys de jardins i jardiners per veure uns jardins a Argentona. Ella està amb la seva germana. Va ser el 17 d'agost de 2017, el fatídic dia dels atemptats de Barcelona, i ens en vam enterar del que passava quan estàvem a Mataró després de dinar. Però bueno. I després, aquí és una mostra dels curs de poda que feia últimament en el Garden, amb grups reduïts i petits. I a partir d'ara, ha sigut només un petit esquema de la seva col·laboració amb amics, de lo que li agradava fer, i passem a parlar una miqueta pues, de lo que és la família. No? La família sempre ha estat present en la seva vida. Aquí hi ha un dinar de reis amb els fills petits i pues, la resta de la família. Aquí tenim a la següent, oi que va dur això, amb el seu pare, en Joan Bordes Brullàs. En la part de baix és en el Premi de Roses de Madrid, amb el Josep Elias també, estan tots dos. A la part de dalt és el Garden de l'Hospitalet. I en la part d'aquí és ell cuidant les gardènies que havien plantat el seu pare anys enrere.
Aquí hi ha part de la família al Garden Gavà i el mateix dia en tot l'equip de jardineria Bordes. Probablement en els darrers anys, amb l'arribada dels nets, el lligam s'ha fet més fort. I aquí tenim el Joan amb la seva neta Clàudia i amb un altre net, compartint, fent d'avi, millor dit. I una entranyable fotografia, que jo la trobo molt maca, que és el 177 aniversari vorejat dels seus nets. En definitiva, a part de ser un gran jardiner, viverista, arboricultor, en Joan Bordes Barceló era una persona encantadora, de tracte amable, sempre disposat a ajudar, amb una sensibilitat especial, que sempre buscava la bellesa en totes les petites coses, una gran persona que ha deixat la seva empremta en tots els que l'hem conegut i el que sempre recordarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres dues, Maria Alba i Carme, per haver fet una presentació tan emotiva i propera de en Joan Bordes, que a qui tots estimàvem molt i molt. Jo no obriria cap torn de preguntes aquí, només si algú de la família o algú que volgués dir alguna cosa en recordant-se d'en Joan, i si no, passaríem a la següent ponència. Doncs, en el record del Joan Bordes, ara donem pas a la conferència invitada, que tenim el gust de comptar amb nosaltres, amb un professor, un catedràtic de la Universitat de Màlaga, i atès que ell parla, encara tot i que entén una mica el català, parla castellà, amb seva deferència faré la presentació en castellà. Bien, a continuación tengo el placer de presentar la conferencia Iconografía de los Cuatro Continentes que impartirá don José Miguel Morales Folguera. Muchas gracias, José Miguel, por haber aceptado nuestra invitación y participar en esta sesión. El doctor Morales obtuvo la licenciatura en Filosofía y Letras por la Universidad de Sevilla en 1974 y 5 años más tarde obtuvo el doctorado por la Universidad de Málaga, recibiendo el premio extraordinario de doctorado. Actualmente es catedrático emérito de Historia del Arte de la Universidad de Málaga. Ha sido invitado y ha recibido numerosas becas para investigar y dar cursos y conferencias en universidades españolas y extranjeras, así como para participar con ponencias en congresos nacionales e internacionales. Es ciudadano honorario de las ciudades de Mobile, en Alabama, y Nueva Orleans, de los Estados Unidos, académico de número de la Academia de la Historia de Andalucía, académico correspondiente de la Real Academia de Bellas Artes de Santa Isabel de Hungría de Sevilla y vocal de la Sociedad Española de Emblemática. Sus actividades en el campo de investigación son múltiples, organizando exposiciones y congresos y publicando numerosos libros y artículos relacionados con la historia del arte y del patrimonio en Málaga, así como sobre arte hispanoamericano, la fiesta barroca en Europa, los jardines históricos europeos y los jardines prehispánicos y virreinales de México. José Manuel, muchas gracias por estar aquí. Y dispones de 40 minutos y te avisaré cuando te falten 10. Bien, yo quiero empezar agradeciendo la invitación, la amable invitación que me ha hecho la Institución Catalana de Estudios Agraris para participar en esta tarde, la novena tarde ya de estos cursos que se están organizando anualmente. Y especialmente quería hacer extensivo mi agradecimiento especialmente a las personas que se han puesto en contacto conmigo, como Jordi Cartañá, María Mercé Comte, Montse Rivero y Xavier Martínez, que es el que me ha seguido más de cerca y el que ha hecho esta amable presentación sobre mi persona. Así que muchísimas gracias
Y vamos a pasar a ver el trabajo que yo les traigo, un trabajo que en realidad llevo sobre él muchísimos años, es un poco resumen de un trabajo muy extenso y curiosamente es un trabajo que se empezó aquí en Barcelona, es decir, que empezó en Barcelona y termina curiosamente hoy, de momento, en Barcelona. Fue Carme Grandas, que lastimosamente no puede acompañarnos hoy porque está enferma, pero fue ella la que me encargó la realización de una serie de estudios sobre jardines de Barcelona para el ayuntamiento, que después acabaron publicándose en un volumen muy extenso, Art Public, no sé si lo conocen, que está en catalán, y me parece que también está en la web un resumen sobre el arte público catalán, perdón, de Barcelona, y en él tengo yo una serie de estudios sobre los jardines precisamente de Barcelona. Precisamente uno de ellos, el Jardín de la Tamarita, imagino que conocen todos ustedes, el Jardín de la Tamarita, es donde yo vi por primera vez estas alegorías de los continentes que a los cuales le he seguido la pista durante años por toda España, curiosamente, es una iconografía, es un tipo, como se llama, un tipo iconográfico dentro de la alegoría general del continente, pero un tipo iconográfico que es exactamente igual, es curioso, eso no se suele dar en la historia del arte, la exactitud iconográfica de este tipo, y que se extiende por numerosas ciudades españolas y también hispanoamericanas. Es decir, que es un tema que no solamente lo encontramos aquí en España, sino también lo encontramos en numerosas ciudades de Hispanoamérica. Bueno, quería empezar diciéndoles que en realidad la escultura es un elemento fundamental, porque claro, ustedes son personas que se dedican a la investigación sobre la vegetación, sobre todo, especialmente la vegetación, pero el jardín, según lo que dice la Carta de los Jardines Históricos, que es la Carta de Florencia, dice que los jardines están compuestos por más elementos, es decir, que el jardín no solamente son plantas. Es verdad que las plantas son el elemento quizás más importante. Un jardín sin plantas pues, no puede existir, ¿no? Pero es verdad, bueno, tenemos ahí el jardín japonés que no tiene plantas, es decir, que hay jardines que carecen de plantas. Por lo tanto, es un elemento más que a veces está presente o puede que no esté presente. Pero el jardín cuenta además con otra serie de elementos muy importantes, la arquitectura, es decir, los edificios, pero no solamente los edificios, el palacio, sino toda una serie de elementos arquitectónicos que hay cuando paseamos por un jardín, el paseo, la balaustrada, las escaleras, es decir, hay una cantidad de elementos, el agua es un elemento fundamental, no solamente se utiliza para regarlas, las plantas, sino el agua como elemento estético, como estático, o el agua en movimiento, el oído, que es sino un jardín musulmán, me puede usted decir, un jardín musulmán, el frescor que se siente por la piel, el oído, el sonido que se tiene cuando el agua está cayendo, en fin, que el agua es un elemento fundamental y no podemos olvidar las esculturas, el cual es el tema precisamente de mi exposición de hoy día, las esculturas que son un componente fundamental e importantísimo desde la antigüedad. Es decir, que no esto es algo presente ni siquiera del Renacimiento, sino que ya en la antigüedad las esculturas formaban parte importante del jardín. Y ahí les traigo un ejemplo de ello, esta imagen de quizá el jardín de la antigüedad mejor conservado, que es el jardín de Tívoli, que ven ahí, concretamente el jardín del Canopo y el Serapeum, que es un jardín hecho a imitación del jardín egipcio, por eso se llama Canopo, porque es la imitación del jardín Canopo, y veis que alrededor pues, hay una serie de una galería y entre ellas hay una serie de esculturas.
formando parte fundamental del jardín, de que no podemos olvidarlo. Por lo tanto, la escultura forma parte importante del jardín, no solamente como un elemento decorativo, sino también como un elemento simbólico, hasta el punto de que hay jardines que se conciben en función de la simbología de la escultura. Esto aparece, tenemos ahí el ejemplo de Versalles, por ejemplo, ¿no? Versalles, construido a imagen del rey Sol, el Sol, que es el planeta sobre el cual gira toda la composición iconográfica de Versalles, o la vida de este, también en Tívoli, un jardín renacentista, en torno a Hércules, relacionado precisamente con el cardenal de este, que es el promotor del jardín. Es decir, que la escultura tiene además una, no solamente algo decorativo que podemos ver, pasear, sino que componen programas iconográficos y que tienen una enorme influencia en la composición del jardín. A veces, bueno, son el elemento fundamental. De hecho, la vegetación muchas veces está supeditada precisamente a la escultura. La temática es enormemente variada, evidentemente, según la época, según el jardín, pues varía la temática, aunque evidentemente la temática más importante es la temática alegórica y mitológica, son más importantes. Pues bien, ahora nosotros en esta charla nos vamos a detener precisamente a analizar las alegorías de los cuatro continentes que, como decía, están presentes en un gran número de jardines españoles y americanos, y no solamente en una iconografía muy diversa, sino una iconografía muy concreta, que es la que nosotros vamos a analizar. Vamos a decir que fueron los mapamundis y los libros de cartografía los primeros que representan a los cuatro continentes, porque hasta entonces, al siglo XVI, solamente existían tres continentes, hasta que no se descubre el cuarto, es decir, América, pues solamente había tres continentes. A partir de entonces empiezan a aparecer representaciones de los cuatro continentes, es decir, a Europa, Asia y África, se le acompaña finalmente América, y aparece representado primero los mapamundis y también en los libros de cartografía. Y el primer mapamundi, primer plano donde aparecen precisamente representados los cuatro continentes, es en la obra de Juan de la Cosa del año 1500, que es este documento que tienen ustedes aquí, que se encuentra en el Museo Naval de Madrid, donde aparecen, ahí se ve, este es el plano general, y aquí aparecen los dos detalles, arriba aparecen con sus nombres, África, Asia y Europa, y abajo aparece ya por primera vez, aunque no con el nombre, pero sí aparece por primera vez el Caribe americano, con lo que se suponía que era América, una especie de isla ahí en medio del mar Caribe. Es la primera representación de América. Por lo tanto, es la primera vez que aparecen los cuatro continentes juntos. En el año 1500, es decir, 8 años después del descubrimiento de América, ya están incorporados los cuatro continentes. Igualmente, en estos libros del siglo XVI, igualmente ya aparecen los continentes, pero ya a manera de alegorías. Ya no es un plano, como veíamos en Juan de la Cosa del año 1500, sino que aparecen las alegorías en forma de mujeres. Es la primera vez que el continente aparece representado como una alegoría femenina, curiosamente, porque podía haber sido masculina. No, se escogieron alegorías femeninas. Y uno de los primeros que lo emplea es precisamente Ortelius en el Theatrum Orbis Terrarum del año 1570, cuya portada, ven ustedes aquí, aparecen precisamente las alegorías de los cuatro continentes, donde ya aparecen las mujeres que definen por sus características étnicas las peculiaridades de cada continente, e incluso ya tienen una serie de atributos, se empiezan a conferirle una serie de atributos que van definiendo las peculiaridades de cada uno de los continentes. Lógicamente, en este que vemos, bueno, esta es la traducción al castellano, como pueden ver, hecha 18 años más tarde, esta es la original del año 70, escrita en latín,
y ahí aparece, puedes fijar, Asia, que aparece con un elemento que después va a ser fundamental, que es las especies, porque tradicionalmente se iba a Asia a buscar especies, y normalmente aparecen las especies recogidas en una serie de tarros que están echando humo, perfume, ¿no? El perfume, las esencias. Enfrente aparece África, como una mujer negra, que lleva un ramo de hojas, un ramo de flores, como símbolo de la riqueza, porque curiosamente en ese momento a África siempre se la reconocía por su riqueza, ¿eh? Hoy día nos parecería extraño, pero entonces África era reconocida por su abundancia. De hecho, va a ser un elemento fundamental en su reconocimiento. Y abajo aparece América, ya como una mujer, por primera vez, y se escoge una mujer guerrera, desnuda. Es una amazonas, ¿eh? Es una amazonas, esta mujer mítica, una mujer mítica, que aparece con sus atributos y con una cabeza de hombre en la mano, que va a ser un elemento fundamental. Y en la parte superior pueden ver a Europa, Europa que preside el mundo y que aparece presidiendo precisamente la portada, que aparece con una corona y después aparece con una serie de elementos, de la bola del mundo, como dirigiendo el mundo, etcétera, etcétera, toda una serie de características. Bien, basándose precisamente en estas obras, va a ser cuando ya en 1603 aparezca en la obra de este italiano Cesare Ripa, su libro Iconología, la iconografía de los cuatro continentes, en la cual ya define las peculiaridades y los atributos de cada una de estas mujeres, una iconografía que ya más o menos con distintas variantes es la que se ha ido manteniendo prácticamente hasta el siglo XIX, es decir, con pequeñas variaciones, pero es, diríamos que es Cesare Ripa el que define la iconografía de los continentes. América, además, con una peculiaridad que se puede verse ahí, y es que junto a estas características que veíamos con anterioridad en el Teatrum Orbis Terrarum, vemos que junto a la alegoría aparece un animal, es decir, que hay un animal que es peculiar de cada una de estas alegorías. América, que es la Amazona, con el caimán, en la parte de abajo, ¿veis?, pisando el caimán, la cabeza de hombre cortada que también aparece, es una Amazona. África, que aparece ya con el cuerno de la abundancia, claro que antes tenía una rama simplemente, pero ya daba indicación de la riqueza de ese continente. Ahora ya es el símbolo clásico de la abundancia, que es el cuerno de la abundancia. Lleva un escorpión en la mano derecha, el león, va siempre con un león, y lleva también en la cubierta, en la cabeza, una testa de elefante, un elemento que va a ser peculiar también de la iconografía de África. A continuación viene Asia, que tiene otro animal, el camello. El camello aparece con las sedas, como característica de la ropa, de la riqueza de este ropaje que se utilizaba precisamente en Asia. Y el incensario de las especies y las semillas que lleva precisamente en ese ramo de flores. Y finalmente, Europa, tenemos allí a la derecha como reina del mundo, por su corona, toda una serie de símbolos del poder que aparecen a la arquitectura, ¿no?, como constructora, y el animal de Europa, que es el caballo que aparece allí a la derecha. E incluso se puede ver que abajo de los pies aparece una lechuza, que es el animal de Atenea, símbolo de la sabiduría. Es decir, Europa aparece relacionada con el poder, con la riqueza, con el arte, con la cultura y también con la sabiduría. Esta diríamos que es la iconografía que prácticamente se va a continuar ya con pequeñas variaciones, como digo, prácticamente hasta el siglo XIX. Bien, a partir del siglo XVII ya empezamos a ver a los continentes
en los jardines. Empieza a introducirse estos tipos iconográficos que hemos visto, crear arripa, etcétera, y lo encontramos ya decorando los jardines. Uno de los primeros lugares donde lo encontramos es en Versalles. En principio se proyectaron los cuatro continentes para el Jardín del Agua. No sé si conoce Versalles, delante del palacio hay un jardín, una terraza enorme con una serie de estanques, en lo que se llama el Jardín del Agua. Y en principio se proyectó hacer una serie de cuaternarios, de iconografías de cuatro en cuatro, y entre ellas estaba la iconografía de los cuatro continentes. Bien, este programa al final se rechazó, no se hizo, se hizo en parte, y las esculturas que se habían hecho al final se distribuyeron por Versalles. De los continentes solamente se han conservado dos, esta que se ve aquí a la izquierda, que se encuentran hoy día en el parterre norte. El parterre del norte es donde se encuentran, y son América, se ve arriba a la izquierda, y África, aquí abajo, como pueden ver, la similitud con Ripa es extraordinaria. Un poco más tarde, ya a comienzos del siglo XVIII, nos encontramos ya con un jardín en España donde vemos la introducción de estos tipos iconográficos en el jardín, concretamente en la granja de San Ildefonso, un jardín construido, como saben ustedes, a imitación de Versalles. Pues ahí nos encontramos también dos continentes, América y África, y pueden ver, lo he puesto a izquierda y derecha para que vean, compararlo precisamente con el modelo. El modelo es Versalles, se puede ver aquí a la izquierda, pero se pueden ver las diferencias que hay con respecto al modelo español. Es verdad que estas esculturas son de franceses, es decir, fueron escultores franceses los que vinieron a Versalles, perdón, a la granja, para realizar estas obras. Sin embargo, hay una gran diferencia, posiblemente por la época y también por la cultura española y la monarquía, ¿no?, española, porque se puede ver que en Versalles, pues, la América lleva todo el torso desnudo, allí ya está mucho más vestida, más áulica, se puede observar, pero las peculiaridades son las mismas, el mismo animal, el carcaj, la flecha, el arco, que son sus atributos, la corona de flores, de hojas, es la que lleva. Y África, pues vemos también la diferencia que tiene, sobre todo porque concretamente la cabeza de elefante no la lleva sobre la testa de elefante, como se llama, no la lleva sobre la cabeza, sino que la lleva en la mano. Es decir, que hay una serie de diferencias con los mismos atributos, pero vemos que van habiendo una serie de diferencias. Desde el siglo XVI, estos tipos iconográficos se crean en imprentas italianas, flamencas, holandesas y francesas. Es decir, los creadores de estos tipos iconográficos son grabadores y pintores de estas nacionalidades. Y de ahí se difundían por toda Europa y llegaban a América. Y lo que se hacía era que allí se copiaba. Y llegaba aquí esos grabados procedentes de estas imprentas, y tanto en España como en América lo que se hacía era copiar. Sin embargo, a finales del siglo XIX y comienzo del XX, en varios jardines de ambos lados del Atlántico, se van a imponer, lo que yo decía, unos tipos iconográficos completamente idénticos. En jardines de Barcelona, Cambrils, Santander, Valencia, Sevilla, Argentina, Uruguay, Chile, Costa Rica y Cuba. Podemos decir que, por lo tanto, si no tienen unos antecedentes en estas imprentas europeas, que se trate de una creación hispana. Es algo que está por demostrar, evidentemente, porque hasta ahora no se ha encontrado un lugar de donde procedan esos grabados. Es decir, hubo alguien que creó ese modelo y después lo difundió, pero no sabemos exactamente de dónde procede. Mi teoría es que se trate de una creación hispana con un tipo iconográfico casi idéntico, como ahora veremos, lo cual es muy poco frecuente en la historia del arte.
Decía que desconocemos su origen, aunque nos encontramos con que estos jardines donde aparecen estos tipos iconográficos están relacionados con comerciantes indianos, es decir, que pueden considerarse como jardines de indianos, y también con talleres de Barcelona, desde donde pudieron extenderse por España e Hispanoamérica. Es mi teoría, pero ya digo que es algo que está por demostrar porque no encontramos el documento todavía, pero por una serie de circunstancias pues nos encontramos con que yo hago esa propuesta que es posible que sea cierta. Y ahora les voy a mostrar precisamente cómo este jardín de indianos, donde aparecen estas iconografías, nos encontramos con las alegorías de los cuatro continentes por diversas ciudades americanas y españolas. Aquí tienen, es verdad que no todos están completos, por el problema de que, claro, la historia de estos jardines, pues algunos de ellos han ido desapareciendo, están mutilados, pero en algunos sitios el programa está completo y son los primeros que vamos a ver. Concretamente aquí en San José de Costa Rica nos encontramos con la iconografía de los cuatro continentes atribuida a los hermanos Durini. Hay una autoría concreta, por lo menos allí se atribuye a estos escultores que hacia 1900 pudieron realizar esta obra. Que procedía de una villa, es decir, del jardín de una villa de Jiménez Quesada, aunque hoy día estas esculturas se pueden contemplar en el Hospital de San Juan de Dios. Una novedad interesante de esta iconografía es que, como pueden ver, América, que aparece ahí a la izquierda, lleva una piel de león sobre el hombro, por primera vez, que es un elemento, un atributo que es característico de Hércules y que aparece precisamente en la iconografía americana. No sé si se busca una posible relación entre estos dos mitos, el mito de la antigüedad clásica y este mito de la antigüedad americana. Bueno, ahí pueden ver que los modelos iconográficos los vamos a ver repetidos porque son exactamente iguales. Varían los tamaños, los materiales con que fueron utilizados, pero básicamente la iconografía es exactamente igual. Este es de San José de Costa Rica. Aquí lo ven en Chile también, concretamente en Angol. Las obras que ven ahí, las cuatro, las he puesto en el mismo orden para que vayan comparando y puedan ver que son exactamente iguales las imágenes. Estas están en un jardín público en la actualidad. Se atribuyen a quizá el escultor chileno más importante de finales del siglo XIX. Sabemos que Virginio Arias estuvo en Europa, que estudió en París, hizo el viaje a París, como hacían tantos artistas americanos y españoles y de otros países. Posiblemente estuvo en Barcelona, posiblemente, y pudo ver aquí ese modelo iconográfico que después se llevó a América y allí lo pudo realizar concretamente donde se encuentra hoy día en Angol, la población de Angol de Chile. También lo vemos en un programa que está incompleto, a lo que le decía con anterioridad, concretamente en Montevideo, en Uruguay, las tres esculturas que se conservan, América, África y Europa, como pueden ver, falta Asia, evidentemente, y hoy día se encuentran en el interior del antiguo cabildo, es decir, el antiguo ayuntamiento de Montevideo, proceden de un jardín, allí no tienen conocimiento de su procedencia, pero posiblemente de un jardín privado que en algún momento pues pudo tener un uso público, lo cual se ve pues por la mutilación que tienen algunas de estas esculturas. Esto es propio de los jardines públicos, que la gente se dedica a quitarle brazos, manos, cabezas, atributos, y eso se ve el paso, la historia que han tenido muchas de estas esculturas. Veis que concretamente a África le falta el brazo izquierdo, lo cual ya digo que es característico de que han estado abandonados posiblemente estos jardines durante un tiempo, y después han sido recogidos y se encuentran concretamente este en el
cabildo antiguo de Montevideo. También lo encontramos, fíjense, en Argentina, concretamente en el Palacio de San José. Son obras anónimas, posteriores a 1848, lo sabemos porque el palacio se hizo en esa fecha, y hubo un programa de cuatro continentes, pero solamente se han conservado dos, África y Europa, que ven ahí, que pueden ver aquí en la entrada, sobre los pilares, entrada al jardín y el palacio al fondo. Y, como digo, se puede ver perfectamente que la iconografía es la misma, exactamente igual que la que estamos viendo, que estamos contemplando en los otros lugares. También los vemos, también un programa incompleto, lo vemos concretamente en las esculturas alegóricas de los continentes que se colocaron en la fachada principal del Palacio de la Exposición del año 1872, en Lima, concretamente en el Perú. Es ese edificio, ven el grabado correspondiente a la exposición. Hoy día es el edificio del Museo de Bellas Artes de Lima. Y en las hornacinas, que ven aquí, es donde estaban precisamente las alegorías. Son unas esculturas pequeñitas, en este caso, es decir, aproximadamente un metro tienen, es decir, que es más pequeñas que las que hemos visto con anterioridad, que tienen casi lo que se llama tamaño natural, es decir, unos 60. Cuando se habla de tamaño natural en escultura, pues es a partir de unos 60 aproximadamente. Pero estas son más pequeñitas, pero la iconografía es exacta. Les digo que varía el tamaño, varía el material, pero la iconografía es completamente idéntica. Y solamente se han conservado dos, las otras dos pues han sido robadas, evidentemente, por alguien. Y esto es también bastante frecuente en estos jardines públicos que por la noche quedan a la mano de Dios y cualquiera llega allí y se lleva lo que le da la gana, ¿no? Pues esto es lo que ha pasado aquí, como en otros jardines que veremos, ¿no? También lo encontramos en Cuba, concretamente. Yo, una de las visitas que hice yo a La Habana, visitando el edificio de la Capitanía General de La Habana, que hoy día es un museo, el edificio más importante de arquitectura civil de La Habana, pues me encontré con esta fotografía de, aquí se ve muy bien, pero entonces no se veía apenas nada, que no sabía lo que significaba. Porque, claro, yo de pronto me encontré con que la escultura de la derecha, que había en esta villa, en la villa de recreo de las afueras de La Habana, de los jardines de La Habana, me encuentro con América. Ahí lo pueden ver. Esta América que ven aquí es muy parecida a estas dos que pueden contemplar aquí. Esta que se encuentra hoy día en Matanzas, en otra ciudad cubana, concretamente la representación de América, y que fíjense que es casi exactamente igual a la del Jardín de la Tamarita de Barcelona, que ven ahí a la derecha. Incluso fijaros, la mano derecha, que le falta el brazo derecho, que le falta la mano, pues el mismo. O sea, incluso hubo un momento en que yo creí que se la habían traído de Matanzas a Barcelona, llegué a creer en un momento. Pero me dijeron desde Matanzas que no, que la escultura está allí, efectivamente, por lo tanto se trata de una copia de un autor que hizo la misma obra, porque es exactamente igual, si pueden ver, exactamente igual. Tanto la de la Tamarita como la de Matanzas y la que había en esta villa que ven ahí a la izquierda. Es la única que encontramos con esa representación. Y pasamos a España, donde también hay un gran número de jardines, sobre todo de indianos, que introducen dentro del jardín precisamente esta iconografía de los cuatro continentes. Lo encontramos en este precioso jardín, que si no lo han visitado yo les recomendaría que fueran a verlo, Villa Valdecilla, en Cantabria. Son obras anónimas de finales del siglo XIX. Es una villa, fundación, villa, jardín, construida por el marqués de Valdecilla, otro indiano que hizo su fortuna en Cuba, como otros que veremos a continuación. Como tantos nobles
procedentes de la industria y del comercio, pues lograron el título gracias a haber gastado grandes sumas de dinero en bienes, en obras sociales, fundamentalmente. El Marqués de Valdecillas, lo conocemos todos, pues quizá os suene más que nada al Hospital de Valdecillas de Santander, ¿no? Que es la obra que hizo en Santander y gracias a eso fue por la que la monarquía le concedió el título de marqués. Por cierto, que veraneaba en Málaga y pasaba los inviernos, invernaba en Málaga, veraneaba en su tierra natal, pero cuando llegaba los fríos se venía a Málaga, y en Málaga se conserva una villa Valdecilla, se conserva un caserón allí enorme con un jardín, se conserva la ciudad, además lleva el nombre Villa Valdecilla. Y son quizás de las obras más completas y más bellas, porque hay variaciones también, una pequeña variación, es decir, se ve que son de distintos autores, ¿no? O de taller, muchas veces, son obras de taller, entonces hay distintas variaciones en cuanto al estilo, la terminación, la altura, el tamaño, etcétera, etcétera, ¿no? Pero, sin duda, estas son de las más bellas y son obras anónimas. También lo encontramos en Valencia, concretamente, quizás pues es un jardín muy conocido, ¿no? El que ha ido a Valencia ha tenido que ver este jardín, el jardín de Monforte, que no lleva el nombre de su promotor, en realidad, sino del que fue el que heredó la propiedad, el que adquirió la propiedad. En realidad, los jardines fueron construidos por el Marqués de San Juan, un industrial sedero. Por lo tanto, el jardín propiamente debía llamarse Jardín del Marqués de San Juan, pero por aquello de la historia, eso es algo que nos lleva a la historia en multitud de ciudades que tienen los edificios nombres que no le corresponden, ¿no? Pues este es un caso de ellos típico. Lleva el nombre del que heredó la propiedad, ¿no? Los jardines de Monforte se encuentran en Valencia, ya digo, son anónimas, también están bien conservados y sobre todo están completas, porque claro, al ser un jardín privado que siempre ha estado bien conservado, después ha sido heredado por el ayuntamiento, el actual propietario del jardín es el Ayuntamiento de Valencia, pues las esculturas se pueden ver que están completas, tienen sus atributos, es decir, que sabemos bien, pues algunas tienen en la mano, no sabemos lo que tiene la mano abierta o tiene la mano rota, pero aquí sí sabemos pues que cada uno tenía una serie de atributos que le caracterizan, siempre con los animales detrás, ¿eh? Fijaros que los animales siempre se recogen, la posición, la composición es la misma, la posición de las figuras, el ropaje también es casi exacto. Es decir, que debieron de utilizar un grabado, un modelo debieron de utilizar, porque no es normal que este modelo se repita con total exactitud, se repita en lugares tan distintos y tan dispares, tan lejanos como estos que estamos viendo nosotros aquí en España y en América. En la misma Valencia hay otro programa de los cuatro continentes, concretamente los jardines de Parcén. Y concretamente este sabemos que fue hecho por un escultor barcelonés, concretamente Josep Anicet Antigosa Bestraten, que era médico y escultor, y tenemos más documentación. Sabemos que fueron adquiridas por el Ayuntamiento de Valencia en la alfarería Antoni Tarrés de Barcelona, en el año 1852, y que pasaron a un jardín de una academia de estudios promovida por el ayuntamiento y que cuando este edificio pues, desapareció, las esculturas que eran propiedad del ayuntamiento fueron colocadas en estos jardines de lo que fue el Palacio de Parcén, que era un palacio neoclásico que desapareció. Entonces, en el lugar donde estuvo el palacio, se hicieron estos jardines que llevan el nombre del palacio y allí donde se colocaron en el año 73 se colocaron las cuatro esculturas que vemos aquí de los continentes. Estos datos pues, los debo a Arturo Cervellera, que fue el que me pasó todos estos datos documentales, que nos llevan a que precisamente a ese origen barcelonés al que yo le refería, es decir, un escultor barcelonés y un taller barcelonés. Es decir, que pudo haber uno o varios talleres
que hicieran estos modelos y desde ahí se distribuyeran por toda España y por toda América. Porque algunos de estos jardines que hemos visto en América, concretamente el de Argentina, allí dicen que las esculturas proceden de Italia, pero en Italia, yo que me he recorrido casi todos los jardines italianos, en Italia no he visto ninguna iconografía de estos continentes en ningún jardín. En cambio, aquí en España sí los hay. Y los hay aquí en Valencia, en Barcelona y en varias ciudades. Y este jardín que ya ha aparecido con anterioridad, que fue el origen precisamente de este estudio, el primero que donde yo por primera vez vi los continentes, que son cuatro esculturas, pero la cuarta no es un continente, es una que está ahí de acompañamiento nada más. Y vemos América, África y Asia. Ya hemos hablado de la relación de América con las culturas de Matanzas y de La Habana. Y hemos dicho que se trata de una copia casi exacta. El jardín fue construido por Alfred Mata a comienzos del siglo XX y la obra encargada junto con los jardines a Rubió y Tauduri, del cual se va a hablar con posterioridad. Y recientemente he encontrado esta escultura precisamente en otro jardín catalán, concretamente en el Parque Samà de Cambrils, obra de 1882. Obra promovida por el indiano Salvador Samà i Torrents, segundo marqués de Marianao, y también relacionado con el comercio con Cuba. Por eso hablaba de la relación jardín indiano con esta iconografía. Una cosa curiosa, es la única iconografía que falta en la Tamarita. He visto que había tres en la Tamarita, falta Europa. Sin embargo, en el Parque Samà lo encontramos con Europa. Habría que investigar, porque yo no he podido ir, pero habría que investigar por el tamaño, por el material y por el estilo, si corresponde al mismo programa o se trata de un programa diferente. Pero es curioso, ¿no?, que en un contexto geográfico bastante pequeño, pues que aparezca precisamente ese programa en distintos jardines. Y vamos a terminar ya, me han avisado, me han dado el aviso. Vamos a terminar con un jardín andaluz, concretamente con los jardines del Palacio de San Telmo de Sevilla, que fueron construidos por el duque de Montpensier. Bueno, el Palacio de San Telmo, que fue escuela de navegantes hacia América, fue adquirido por el duque de Montpensier para fijar allí su residencia y optar a la monarquía española. Pretendía suceder a Isabel II y estuvo confabulando, después al final no lo logró, pero tuvo allí una corte en Sevilla, centrada precisamente en los jardines de San Telmo. Allí nos encontramos precisamente, hoy día hay solamente una escultura de un continente, que es esta que ven aquí a la izquierda, América, es la única que se conserva. Pero hasta el año 2011 estaba África también, que hoy no está porque se la ha llevado alguien. Decía que la escultura desaparece, sí, está. La escultura estaba en una plaza, lo que se llama la Plaza del Perú, la Plaza del Perú, porque seguramente en el año 29, Nicolás Forestier, que fue el que diseñó la exposición iberoamericana de Sevilla, lo mismo que después vino aquí y hizo la exposición de Barcelona, pues las incorporó precisamente al Parque de María Luisa, que fue entregado por la mujer del duque de Montpensier a la ciudad de Sevilla y utilizada como base para la construcción de la exposición iberoamericana. Bien, ahí vemos a la familia Montpensier, precisamente en los jardines de San Telmo, y las dos esculturas que hasta 2011 se conservaban, formarían parte de ese programa iconográfico. Las dos primeras desaparecieron, las dos, y solamente hoy día queda América. Pero podemos ver este desarrollo extensivo por el tiempo, pero muy concreto, de finales del 19, comienzo del 20, porque a partir de los años 20 esta iconografía desaparece. Ya no lo encontramos en ningún lado. No sé si porque desaparecen los indianos o porque su influencia ya
no tiene importancia, ya nos desaparece y no vuelve a repetirse esa iconografía. Es una iconografía que hay que centrar entre los años 60 del siglo XIX, los años 20 del siglo XX. Pues nada más, muchas gracias. Muchísimas gracias, José Miguel. Como os he dicho antes de empezar, cuando hemos hablado este mediodía, yo no sabía nada de la representación iconográfica de los jardines y me ha parecido estupendo y he aprendido muchísimo. Muchísimas gracias. Ahora, seguramente, como hay en la sala otras personas mucho más expertas que yo en la historia del arte, vamos a abrir un turno de preguntas por si alguien quiere hacer alguna aclaración, comentario o preguntarte alguna cosa directamente. Por favor. ¿Alguien levanta la mano? Muchas gracias por esta conferencia tan interesante y sorprendente para nosotros, porque esta información nunca nos había llegado, ¿no? Y entonces tengo como dos preguntas. Una, los materiales en que están construidas estas esculturas, si hay una uniformidad de materiales. Y luego, por una parte es como evidente, pero por otra no lo tengo tan claro, ¿no? ¿Qué representaban esta representación, ¿no? Es decir, ellas son una representación de un mundo, pero en el jardín, pues, ¿qué papel jugaban, ¿no? Sí. Bueno, la primera pregunta, los materiales, poco lo he dicho en la charla, son muy variados. Pueden ser mármoles, en función de la categoría, de la calidad, ¿no? O piedras, piedra o mármol. Es decir, que no hay bronce, ni madera, es o piedra o mármol, básicamente. Los materiales que aparecen. Y se puede ver, a través de las imágenes, se puede ver perfectamente. Los blancos, esos brillantes, se ven que son mármoles. Y lo que no he analizado es la procedencia del mármol. Eso sí le puedo decir que no he analizado la procedencia del mármol. ¿Qué tipo de mármol? Esos blancos, no sé si es Macael o español o no creo que sea italiano. O sea, no creo que sea Carrara. Pero bueno, mármol. Tampoco soy especialista en estos materiales, pero bueno, se ve fácilmente. Se ve fácilmente eso. En cuanto al significado, es verdad, claro, representan los cuatro continentes, pero ¿por qué? Pues posiblemente porque se le quiere dar una universalidad a ese jardín, porque las plantas de ese jardín proceden en ese momento ya a partir del 17, las plantas no son plantas europeas, ni son plantas africanas. Es decir, que en los jardines españoles, de final del 16, del 17, se tiene documentación de que hay plantas europeas, de que hay plantas asiáticas y que hay plantas africanas. Se sabe, pues, yo he hecho varios estudios donde se habla incluso del tipo de plantas que había, el tal cual. Pero claro, ya a partir del descubrimiento de América empiezan a venir árboles y plantas a los herbolarios españoles, a Sevilla sobre todo, y desde Sevilla se difunde por toda Europa y se incorporan a los jardines. Entonces, la presencia de los cuatro continentes viene a decir eso, que son jardines hechos con plantas de todo el mundo, son jardines universales. Es el significado final que tiene, porque es verdad que cuando se hace una lectura iconográfica, pues uno hace como yo, lee la iconografía, la interpreta, pero después hay un significado final, que es el que usted me pregunta, y ese es el significado final de esta iconografía, y es que quieren significar un carácter universal, de que estos jardines son universales, que están hechos con plantas y elementos provenientes de todo el mundo. Muchas gracias. ¿Alguna otra? Muchas gracias. Hola, le quería comentar, por favor, en un jardín en Luxemburgo, el Château d'Ansembourg, hay cuatro esculturas que también representan los cuatro continentes
pero son esclavos, son hombres, son esclavos, pero también es la misma iconografía. No sé si tendría, son del 1745, es un jardín clásico tipo francés. En Luxemburgo, sí. Sí. No, el jardín de Luxemburgo de París, ¿no? No, no, en Luxemburgo. Sí. Pues sí, puede ser, es decir, que la iconografía no es única, ¿no? Yo he seguido un modelo iconográfico a través de los libros de cartografía, Ripa, y después la iconografía que representan a las mujeres. Es decir, que pueden existir. ¿De qué siglo me ha dicho que es? 1745 se inició y se construyó sobre esa época hasta el 1750. Pues no es lo normal que haya alegoría de los continentes masculinos, porque en su 90% son mujeres. Es decir, que pues es un caso excepcional. Yo no lo conozco, yo, la verdad, no estaba en Luxemburgo, pero no lo conozco y sería interesante darlo a conocer, porque la mayoría, ya digo, el 90% los continentes son siempre mujeres. A mí me extrañaba siempre, porque además son esclavos, ¿no? En el jardín también, en el inicio, pues era una gran colección de plantas de varios continentes. Actualmente no, es mucho más simple, pero no. ¿Son cuatro continentes o hay más continentes? Hay cuatro esculturas. Cuatro continentes. Porque es que ya en el siglo XIX, concretamente en la exposición de París, delante del palais de la exposición, se ponen seis continentes. Ya a finales del 19, son seis, pero son mujeres, ¿eh? Mujeres, pero en vez de cuatro ya son seis. Vale, muchas gracias. Buenas tardes, aquí. En la secuencia iconográfica me ha sorprendido que no haya tenido en cuenta las esculturas de los cuatro continentes de la escuela, bueno, del edificio de Llotja de Barcelona. Del edificio de Llotja de Barcelona. Hay una representación de los cuatro continentes, hechos por la secuencia de los escultores neoclásicos formados bajo la sombra de Salvador Gurri, y son un referente de finales del siglo XVIII, con lo cual encajan perfectamente en la secuencia del inicio del comercio de Barcelona con América. No sé si precisamente en este contexto académico, puesto que existe la Escuela de Artes de Llotja, puede ser un referente respecto al inicio de esta iconografía. Presentan diferencias respecto a la secuencia que nos ha mostrado, pero creo que es un referente importante. Sí, no, yo los conozco, los cuatro continentes de San Jordi, los conozco perfectamente. De hecho, en alguna publicación las incluí como precedente, posible precedente. Pero, claro, aquí nos hemos detenido en ver lo que se llama un tipo iconográfico concreto. Porque, claro, si hablamos de los cuatro continentes, de los jardines, incluimos todas las variantes, esto sería un trabajo de... Es una lección de horas, porque hay continentes de muchas clases, de muchos tipos, y además hemos hablado de los jardines, los jardines también, ¿no? Es decir, que eso está dentro del palacio. Pero además, no, ya digo que como precedente, bueno, es un ejemplo más de los continentes, pero que no tiene nada que ver con este tipo de iconográfico. Es que este es un tipo iconográfico exactamente igual. Y lo habéis visto, es exactamente igual. Las cuatro esculturas con los mismos atributos, la misma composición de la figura, incluso de la vestimenta. Y debo decir que eso es algo, ya digo, que para mí es algo casi inédito, porque no se suele dar en la historia del arte, porque las de San Jordi son completamente distintas. Si no hay ninguna otra consideración, yo, como profano, ahora nos has contado que en la exposición de París, ¿no?, había seis. Pero yo ahora me pregunto, los dos siguientes a los cuatro, ¿qué continentes o qué representaban en este caso? La verdad es que ahora mismo de memoria no recuerdo exactamente, pero hay continentes que se dividen en dos. No sé si Asia y Australia,
y América del Norte, América del Sur, América del Norte, América del Sur, es decir, que se dividen en dos, algunos continentes se dividen en dos, entonces pasan a seis. Están hoy día se pueden ver dentro del Museo del siglo XIX de París, donde estaba la exposición y donde estuvo la estación. Sí, sí. El Museo d'Orsay, sí. Museo d'Orsay. Allí delante están hoy día las seis esculturas. Se colocaron, se quitaron y después se han vuelto a poner y están hoy día allí. Y yo creo que eso, América, Norte, América del Sur y Oceanía. Y después va que Oceanía se cambió, hubo dos, Asia se dividió en dos. Claro. Que en nuestro concepto general de cinco continentes, decía, habrá sido Oceanía y el siguiente. Claro, porque América se divide en dos. Claro, muchísimas gracias, me ha quedado claro. Muchas gracias, como he dicho antes, José Miguel, y ahora vamos a realizar la pausa. Llevamos un poco de retraso, pero no mucho. Pero, perdón. Moltes gràcies a tots. Reprenem la sessió amb la ponència Nicolau Maria Rubió i Tudurí del Jardí Formal al Jardí de Paisatge, que ens farà la nostra estimada consòcia Montse Rivero Matas. La Montse és llicenciada en Prehistòria i Història Antiga per la Universitat de Barcelona, tècnica especialista en jardineria per l'Escola Rubió i Tudurí i postgrau en jardineria i paisatgisme per l'Escola Superior d'Agricultura de la Universitat Politècnica de Catalunya. Des del 1993 fins a l'actualitat és professora convidada al grau de paisatge i al màster de paisatge BB Land Arc de la UPC. Així mateix, imparteix classes d'història de l'art dels jardins al Centre de Formació del Laberint de l'Ajuntament de Barcelona. Està en servei actiu a l'Ajuntament de Barcelona com a adjunta al gerent de Medi Ambient i Serveis Urbans. Fou membre impulsor del nostre grup Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici als Països Catalans, que està, com sabeu, adscrit a l'AICEA. La seva recerca actual està centrada en l'obra jardinera de Nicolau Maria Rubió i Tudurí. És coautora de tres llibres, Jardins, Jardineria i Botànica, Barcelona 1700, El jardí de la Masia Freixa, l'art dels jardins a la Terrassa Industrial i L'últim jardiner, Josep Batlle i Gras. Quan vulguis, Montse, tens 30 minuts. I quan te'n quedin 5, t'avisaré, t'ensenyaré el paperet. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier, gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir. Jo avui parlaré de Nicolau Rubió i Tudurí, però primer diré del que no parlaré. No parlaré de l'etapa d'obra pública de Nicolau Maria Rubió i Tudurí, dels seus primers anys de professió, no parlaré tampoc del mestratge de Forestier, perquè aquesta és una faceta molt coneguda o bastant coneguda de la seva obra, atès que va ser un personatge públic que va estar relacionat amb el sector i la societat del moment i que ell mateix va projectar i va explicar en multitud d'articles i de llibres. Aquesta etapa, de la qual no parlaré, va des del 1917 i fins al 1937, en què va ser el director del Servei de Parcs Públics i Arbrat de Barcelona, i algun dia potser en podem parlar en una altra ocasió, però no serà avui. Avui ens centraré en dos jardins privats de Nicolau Rubió que expliquen la seva trajectòria estilística dins del món de l'art dels jardins. Parlaré d'un jardí formal, un jardí regular, i d'un jardí irregular o un jardí de paisatge. Abans, però no em puc resistir a parlar una mica de la persona, del personatge. Rubió era, segons l'expert en la seva obra literària de pensament, Josep Maria Quintana, un tastaulletes. Deia que és un tastaulletes i jo comparteixo aquesta opinió perquè Rubió va ser un artista que va explorar diferents disciplines, manifestacions artístiques que van des de la literatura, la dramatúrgia, la pintura d'aquarel·les, fins i tot va arribar a fer coses de forja, de fusteria, aiguamanils, experiències, totes elles amb un resultat més que bo. Però tots vostès saben que si en alguna cosa va excel·lir va ser en l'art dels jardins. Va excel·lir com arquitecte jardiner o com a home jardiner, com a ell li agradava parlar, i que és una expressió que li manllevo
i li aplico. Jo, més que dir un tastaulletes, prefereixo dir que era un home del Renaixement perquè feia moltíssimes disciplines artístiques, no? Rubió pertanyia a una nissaga d'intel·lectuals que, més enllà d'exercir professions tècniques, el seu oncle era Rubió, Joan Rubió i Ballbé, arquitecte modernista, el seu pare era Marian Rubió i Ballbé, enginyer civil, i primer militar i després civil, o el seu germà Santiago va ser enginyer que va dissenyar part del metro de Barcelona o el funicular de Gelida, per exemple. Però més enllà de ser... Per tant, professions tècniques també van representar un paper molt important en la intel·lectualitat catalana del primer terç del segle XX. El seu pare escrivia articles a La Vanguardia sobre la Gran Guerra, perquè havia estat militar, i el seu germà, Marian, el que anava darrere d'ell, era advocat i polític i va ser diputat per Esquerra Republicana al Congrés dels Diputats de l'Estat Espanyol. El posicionament polític i catalanista va portar a tota la família a l'exili durant la Guerra Civil. El seu pare, la seva mare i la seva germana Isabel van marxar a Niça, on moriria el pare l'any 37. El germà Santiago i tota la seva família es van exiliar primer a França, a Ceret i a l'Auvèrnia, i després van anar a l'Argentina. El mateix Nicolau va marxar a França l'any 37 i posteriorment el va acompanyar el seu germà Marian, la seva dona i la cunyada, i el més petit, el germà Ferran, que era l'empresari de la família, tenia negocis a Amèrica i es va instal·lar a Nova York, i allà van anar també la seva mare i la seva germana quan el pare va morir, com deia, l'any 37. De l'estada a París de Rubió, de Nicolau Rubió, tenim una preciosa producció literària, part de la qual va editar el seu biògraf de literatura, Josep Maria Quintana, amb un llibre que es diu Llatins en servitud, que està editat el 2015, en el que se'ns explica un Rubió reflexiu, una persona que farà... un Rubió que veurem després en la seva segona etapa. És a dir, és un Rubió més reflexiu, és un Rubió que fa de la discreció bandera, que es prodigarà molt poc quan torni de l'exili a la societat del moment, tot i que molts dels seus clients seran addictes al franquisme, bueno, seran addictes al règim. En tot cas, és un Rubió molt diferent de la primera part d'aquella etapa pública del moment de la preguerra. Vale. Ho veieu bé? Jo és que ho veig una mica tort, eh? Sort que no he de llegir allà, perquè no seria capaç. Bé, primer anem a parlar de jardins, i els que coneixeu mínimament l'obra de Nicolau Rubió, no us diré res de nou. Sabeu que ell va començar a fer uns jardins d'estil formal, clarament inscrits en el corrent del noucentisme, que recull les formes i les disposicions geomètriques dels jardins romans, dels renaixentistes, dels barrocs, dels jardins hispanoàrabs, i va passar després a fer un jardí de paisatge, que rebran el descriptiu de jardins de paisatgisme llatí en aquesta segona etapa. Poso la meva veu a les seves paraules, que va escriure l'any 78 en una revista opuscle que va editar el Hàbitat, es deia, i que comença parlant del jardí irregular. I diu, és un tipus de jardí caracteritzado per les muretes de pedres rústiques, escaleres, balaustrades, estanques regulares, etc. Su plantació, molt arbustiva, contiene también abundancia de plantas vivaces, de brillantes flores, cuyos colores son sabiamente combinados por el jardinero que juega con la rotación de las estaciones para obtener sucesivas escenas coloristas. Este fue aproximadamente el tipo de jardín que trajo a Barcelona y que me enseñó en mi juventud el famoso creador de jardines Jean-Claude Nicolas Forestier. Vino después de haber pasado por el Parque de María Luisa de Sevilla, parque que remodeló tras haber estudiado a fondo el viejo estilo de jardín hispanoárabe. Sin embargo, habiéndose dado cuenta que Barcelona no es Andalucía, se adaptó gradualmente al país, dejándonos en herencia el Parque de Montjuïc. Personalmente seguí sus pasos en los primeros ensayos en el arte jardinero, pero ocurrió que los tiempos cambiaron después de la Primera Guerra Mundial y que vaya usted a saber por qué, fue pareciendo que una geometría resultaba un poco fatigosa en el jardín. Precisamente en la época de la arquitectura funcionalista, llamada maquinista por aquel entonces, y naturalmente cargada de geometría, pasé con armas y bagajes al paisajismo. A un paisajismo muy latinizado, todo hay que decirlo, cuya primera expresión pública hubo de ser
en 1926 la plaza llamada Calvo Sotelo, avui Francesc Macià, en el cruce de la calle Urgel con diagonal, Urgel con diagonal en Barcelona. La vegetació, la topografia, l'aigua són els elements naturals que composen un jardí i que en aquests dos estils, el regular i l'irregular, es treballen de manera molt diferent. Ara bé, en la meva opinió, Rubió, tant en un estil com en l'altre, sempre farà servir un mateix fil conductor, un element vertebrador, i aquest és l'aigua. Ho veurem en els exemples que porto d'aquesta tarda, però vull insistir en aquesta idea. Rubió ens parla de l'aigua en l'estil regular, en l'examen que va fer per accedir a la plaça de director de Parcs de 1917, i en allà va escriure això que tenen vostès a la pantalla: «Los persas árabes e hispanoárabes, usando el procedimiento de riego por inmersión, nos enseñaron cuáles estructuras del jardín se derivan del mismo. La necesidad de establecer las plantaciones sobre planos horizontales es evidente. De ello se deriva, en los terrenos montañosos, nuestro en general, la forma de jardín con terrazas horizontales sucesivas, trazado característico de nuestras regiones y derivado del clima que nos es propio». Per tant, en la composició i el traçat dels jardins regulars a les regions mediterrànies, aquest traçat és conseqüència del sistema de reg a través de séquies i de canals. Quan Rubió treballa els jardins de paisatge, l'aigua serà també una constant. Estarà en aquests moments, en el jardí de paisatge, alliberada de regar, alliberada de perquè es farà a través d'altres sistemes, reg per mànega, per aspersió, però aquesta aigua continuarà sent, com deia, el seu principal recurs compositiu. La majoria de jardins de paisatge que signa Rubió en aquesta segona etapa incorporen l'aigua en repòs, en forma d'estanys, sovint en formes irregulars, i també l'aigua en moviment a través de rierols, que considero que es convertirà en la marca de la casa. Veiem què diu al respecte també amb una memòria, també signada l'any 78, en la que explica, descriu un projecte, encara no sé quin projecte està descrivint, aviat ho trobarem, espero. Diu: «Un estany, un petit llac, requereix d'un cert acompanyament si hom pretén que no resti a la categoria de bassa. Un acompanyament que el nostre projecte pren la forma de paisatge i, és clar, com no podia fallar, de paisatge nostrat. La seva característica principal consisteix a prendre l'aspecte de boscúria com de l'acabament d'una riera que s'eixampla en arribar a la planúria». Vull que recordin aquestes paraules perquè després ho veurem. Perdoneu. Ui, on sóc? Ah, aquí. M'he passat. Bé, anem a veure el primer dels jardins. El primer jardí que explicaré és el jardí de San Fernando, que va fer Rubió per als ducs de Peñaranda, a la vall de l'Orotava, a Tenerife. He triat aquest jardí, que és un exemple de jardí regular, per diversos motius. El primer és perquè és un dels pocs jardins que Rubió comenta. Era molt discret, explicava poques vegades com feia els jardins o què pretenia al darrere, però en aquest cas trobem aquest jardí explicat en el llibre El jardí meridional de l'any 34. Després, perquè és un jardí privat que fa en la seva primera etapa, és a dir, de l'any 17 al 37, i se sol dir que aquest jardí, que Rubió només feia jardineria privada en aquell moment, no és cert, va fer molts jardins, jardins regulars, quasi tots ells, però també va fer moltes cases, cases unifamiliars, va fer urbanitzacions, va fer projectes de ciutat-jardins, és a dir, va treballar molt també en un àmbit privat, tot i ser el director del Servei de Parcs Públics i Arbrat de Barcelona. I després, perquè aquest és un projecte que li arriba de la mà del seu mestre Forestier. Abans d'entrar a explicar el jardí, vull agrair públicament la col·laboració de l'arquitecte canari José Manuel Rodríguez Peña, qui va reconstruir fidelment la història d'aquest jardí de Canàries i és qui m'ha proporcionat la informació gràfica que ara compartiré amb vostès. No està aquí, però espero que ens estigui veient, almenys m'ha dit que ho faria. I també vull agrair la col·laboració a l'experta en forestier, Benedict Leclerc, que ha contrastat amb mi les hipòtesis sobre aquest jardí fet, com deia, a l'any 29. Bé, Rubió a l'Orotava no va fer un jardí de nova planta, va refer un jardí que ja existia, una remodelació d'un jardí que abans es deia El Robado. És un jardí que es remunta al 1893, quan un coronel anglès que es deia Owen Peel Betheret va comprar uns hectàrees en una vall pedregosa de l'Orotava i que va transformar en un jardí anglès i una casa victoriana. Aquí dalt tenen la descripció
que diu de com era aquell jardí en aquest moment, el jardí anglès. Diu, hay varios espacios donde el croquet puede jugarse en su manera más científica, así como el antiguo juego de los bolos. En la parte más alta hay una antigua pista de tenis de cemento. Por debajo de la casa hay un amplio huerto. Además, hay varios jardines dedicados a árboles y plantas de la isla. Estem en un moment, als principis dels anys 20, en què impera l'estil regionalista, d'intentar representar l'arquitectura i la jardineria vernàcula dels llocs. La resta de la finca estava dedicada a explotació agrícola, principalment a plàtans. A la mort del coronel, la família va vendre aquesta casa, aquesta propietat, a una altra família d'anglesos que un cop, 2 anys més tard, la van revendre als ducs de Peñaranda. Ens entretenim una mica amb el duc de Peñaranda. Es deia Hernando Fitz James Stuart Falcó, era el 18è duc de Peñaranda i era el germà petit del duc d'Alba. Tots dos germans formaven part del cercle més íntim del rei Alfons XIII i justament va ser aquest que va recomanar al duc de Peñaranda que anés a les Illes Canàries. El duc hi va anar, es va enamorar del paratge i de les illes, a les quals hi veia un gran potencial artístic i va comprar la finca El Robado, a la qual li va retornar el nom original, que era San Fernando. A l'arribar a les Canàries i a l'any 27 ell concedeix una entrevista que tenen a baix la referència. En aquesta entrevista l'autor diu que quan parla de la finca de l'antiga villa anglesa diu que per su imagen aquesta villa parecía haber sido traída delicadamente encajonada sobre la borda de un buque inglés desde cualquier puerto de Bretaña o de Escocia. Els ducs de Peñaranda, quan compren aquesta propietat, la seva intenció és treure-li tot l'aire anglès en aquesta propietat, com comentava en aquesta entrevista. Aquí diu, ya verán ustedes el próximo año cuando le haya quitado las chimeneas, la piedra, el césped, el tono gris, cuando ya luzca un espíritu típicamente canario, con esas enredaderas tan vistosas de Tenerife, con los jardines llenos de rosales, que la residencia y el paisaje entonen, armonicen, que lo peculiarmente canario lo vea yo en todos los sitios. Bé, per omplir aquests jardins de rosers, comptava el duc de Peñaranda amb Forestier, amb Jacques-Claude Nicolas Forestier, el qual havia treballat per la Casa d'Alba el 1916 fent el projecte i després la construcció del parterre principal del Palau de Líria, que es troba a la part de darrere de casa. De la casa, del palau. ¿Vale? Però també perquè Forestier havia treballat per al propi duc de Peñaranda en una propietat que aquest tenia a Guadalperal, Càceres, on Forestier va projectar un jardí de roses en un palau que va ser dissenyat per Edwin Lutyens. Vostès han de conèixer Edwin Lutyens perquè va ser l'arquitecte amb qui va treballar constantment la jardinera Gertrude Jekyll fent els seus mixed border. Aquests dos planos cedits per Marta García Carretero, que és una historiadora que ha treballat l'obra de Lutyens i en aquest cas presenta, com deia, el projecte de Guadalperal. Val? Molt bé, doncs nosaltres sabem que el 12 de juliol de 1928 el duc de Peñaranda va agrair-li a Jean-Claude Nicolas Forestier haver acceptat l'encàrrec de dissenyar el jardí de San Fernando. Li dona instruccions de com arribar-hi i on allotjar-se. I ja ho veuen aquí dalt, he destacat una mica el que diu, estem encantats que hagi acceptat l'execució dels jardins de Canàries amb el clima de la illa, jo crec que podrà fer alguna cosa encantadora. I una mica més a sota li diu, el jardiner es diu Bolinaga, parla francès. Tothom el coneix allà baix perquè dirigeix el Jardí Botànic, que segurament vostè visitarà. Desconeixem el per què i quan es produeix la renúncia de Forestier i l'encàrrec es traspassa a Rubió. En converses amb Benedict Leclerc, la seva teoria és que ja era força gran Forestier, a més tenia moltíssima feina i que probablement va recomanar als ducs de Peñaranda en el seu deixeble Rubió. Leclerc també apunta que aquests jardins, torno a passar la diapositiva, fixin-s'hi bé, són uns jardins que, si ens els mirem i pensem en alguna obra de Forestier d'aquí propera, doncs podria semblar el foyer del Teatre Grec, per exemple, no? Tots aquells parterres formals de roses. Segons Leclerc, aquesta composició i la dels jardins de Canàries, que ara els ensenyaré, s'assemblen bastant. Jo en aquest punt discrepo perquè crec que no hi veig tant aquesta similitud. Vale.
Nosaltres sabem que en el 1929 Rubió està plenament treballant en aquests jardins de la Orotava, a San Fernando, en un article que escriu a la revista Mirador, en la que es lamenta de la pèrdua de prestigi de la professió de jardineria a Catalunya. Diu: "He vist aquest estiu una petita escena a la vall de l'Orotava que sembla encara una lluïssor d'aquell prestigi. Jo dirigia allà el jardí que s'hi fa el duc de Peñaranda i donava les instruccions al seu cap jardiner vingut de Madrid i al tècnic, habitant de l'Orotava, que inspeccionava el carrer de els treballs de jardineria. Doncs bé, les nostres converses, les meves instruccions, es digueren en català, perquè per la senzilla raó que els dos tècnics jardiners que amb ell hi parlaren eren catalans. Un d'ells, el de Madrid, era l'amic Ortiz, i el de l'Orotava és el cap del jardí botànic d'aquella vall, el senyor Bolinaga." Efectivament, l'amic Ortiz era Ramon Ortiz, reusenc, gran amic de Pere Dot, que va treballar també Ortiz per la Casa d'Alba, el Palacio de Líria, i després, com ens explica Rubió, a San Fernando. Sabem també que la duquesa de Peñaranda era una gran amant de les roses i l'amistat d'Ortiz o la de Rubió, o potser la de tots dos amb Pere Dot, va portar segurament a que Pere Dot creés aquesta rosa pernatiana de color taronja salmonada, descripció que m'ha fet arribar Jaume García, perquè jo no sabria dir-ho això, que va dedicar a la duquesa de Peñaranda. Jo crec que seria bonic estirar el fil d'aquesta creació i també estirar una mica el català del senyor Bolinaga, perquè el senyor Bolinaga no era català, havia nascut al País Basc, per tant, potser ja en tenia català perquè havia estudiat a l'escola, no sé, Jordi, haurem de mirar a veure... No? No el tens fitxat? Aquest any no existia, clar, és veritat. Pues, no sabem per què el senyor Bolinaga sabia català. Bé, com els he dit, és un dels pocs jardins que Rubió explica en el seu llibre El Jardín Meridional, l'any 34, que dedica al mestre Forestier. I explica d'aquest jardí, diu: "Este jardín puede servir de ejemplo excepcional de respeto a los niveles preexistentes del terreno. En efecto, hemos puesto en guardia al lector contra las excesivas remociones de terrenos." Jardín Meridional és un llibre pràctic de jardineria que fa Rubió per les persones que els agraden els jardins. "Pero en este caso no se permitía ni la más ligera modificación del nivel del terreno, ya que los platanares del valle de la Orotava, donde el jardín se asienta, no tiene más de 40 centímetros de profundidad de tierra vegetal. Si la removéis, pronto daréis con la tierra volcánica y el pico del Teide está allí sobre vuestras cabezas para recordároslo. Se utilizaron pues todos los bancales y muretes de la antigua platanera y el mérito del jardín debía consistir en componerlo de modo que estos muretes y bancales parecieran fruto del proyecto. El espacio central del jardín, sobre un terreno absolutamente llano, fue proyectado de manera que se creasen desniveles mediante la plantación en el eje de una serie de pequeños estanques de nivel inferior. A sus lados, las platabandas, plantas vivaces más apartadas, bordes de cibre recortado a mayor altura, y después macizos de arbustos, relativamente altos, y por fin un fondo de árboles a cada lado. Esta composición empieza a la derecha del dibujo, es decir, aquí, sobre la casa y termina simétricamente en el otro extremo con una composición de plaza a nivel inferior flanqueada por un pabellón. La plaza contiene un estanque destinado a la planta acuática Victoria amazónica, de grandes hojas flotantes capaces para sostener un niño. El pabellón tiene celosías de madera, muretes, escaleras y pirales sencillos. Véase en las palmas reales, la Ruistonea regia, arbre nacional de Cuba, que marcan los ángulos más destacados de la composición. El jardín central está enladrillado y la composición de las flores es a base de tonos azules. En los estanquillos, Nymphaea alba. Aquí veiem l'alçat d'aquest pavelló. José Manuel creu que aquest pavelló no es va arribar a construir. I aquí veiem aquestes plantes que parlava, la Ruistonea regia, la Victòria amazònica i la Nymphaea alba. Aquí veiem un plànol aixecat per l'arquitecte Lluís Cabrera de l'any 59, en el que veiem aquesta... Ai, perdoneu, aquí.
Veiem, aquesta part que ha descrit Rubió és aquest espai d'aquí, però veiem que el jardí és bastant més ampli. Aquesta era la zona on hi havia hagut l'antic jardí canari, quan es tractava de la villa anglesa, i aquí és on hi haurà una gran arbreda que obre pas a aquests jardins. Aquests són uns espais, probablement són els espais dedicats a les roses, i aquí tenim una peça central. Com veuen, aquest és un projecte que és una mica diferent d'aquells roserà que els he ensenyat, i que ara veurem amb fotografies posteriors. Aquesta és una imatge de l'any 45, perquè aquesta propietat que van adquirir els ducs de Peñaranda no la van conservar gaire temps. A l'any 30 se sap que ja no van tornar, des després de l'any 30. En el 33 aquesta propietat va quedar desocupada i després la va arrendar una família de Barcelona que es deia Capdevila, a qui corresponen aquestes fotografies del jardí, que es veu ja força desenvolupat. El fet de passar tot el període dels anys 30, Guerra Civil, etc., i de no tenir cap absoluta referència de cap altra intervenció en el jardí, hem de suposar que tant el Plano de Cabrera com aquestes imatges que estem veient són exactament el projecte de Rubió, que en alguns moments més ben mantingut, i altres d'altra manera. No? Aquí, aquí veiem la façana principal, aquests estancs que després veurem una miqueta millor, que estan com enfonsats, i després a partir d'aquí comença l'altra part del jardí, que és la que està plantada amb arbres. Aquesta és una altra imatge. Aquí, a partir d'aquí comença el jardí més arbrat, més buscat, i aquesta és la part que havia estat l'antic croquet del projecte original. Aquí ja veieu que aquesta són els camins i les diferents desnivells que hi ha en tota la part enjardinada, que hi ha aquesta seqüència de planta vivaç, després arbust i després en el centre aquest arbre que fa massa, diguéssim, que fa bosquet. I aquí, perdó, una petita filmació domèstica dels anys 60, que ens ensenya el jardí. I el jardiner. Sembla que ja està. Bueno, continuem una mica més, però... S'ha parat? Ah, tornem a començar. Bueno, aprofitem per veure detalls. Pues deixem-ho aquí. Malauradament, el jardí, malauradament aquest jardí, jo crec que ja no deu ni existir. Aquestes imatges són unes imatges de la casa en l'estat en què estava en el 2009, abans, perdó, 2008, abans d'un incendi que ja va haver-hi. I aquestes són imatges que m'envia José Manuel Rodríguez, preses al 2012, d'això fa 10 anys, ja no deu quedar absolutament res d'aquest jardí de la Orotava de Rubió i Tudurí. Vale. Pues ara anem per l'altre, anem per el jardí de paisatge i el jardí de Can Forns, a l'Ametlla del Vallès. També agrair aquí, en aquest cas, a la propietat que ens va permetre accedir, fer les fotografies i que avui estan aquí acompanyant-nos. Can Forns és una creació
de Rubió i Tudurí, que està documentada fins al moment com el segon projecte que Rubió i Tudurí va fer tot tornant de l'exili. Segons ens consta, el primer dels projectes que va fer, va tornar l'any 45, va ser l'any 47 un projecte que va fer per Robert Lee Wise, que estava al carrer Raset número 39, que avui ha desaparegut aquest jardí també. Aquest projecte de Can Forns està datat, almenys els primers planos, des de l'any 49 i és coetani amb un altre projecte que també va fer Rubió, que es diu Jardín per a Javier Garriga. Tenim el plànol, que està en el fons del COAC, però del qual ho desconeixem tot. No sabem, vaja, pràcticament tot. No sabem ni la ubicació ni si va arribar o no a construir-se. Però tots jardins, tant el de Lí com el de Garriga, són jardins de parcel·la inscrits a una ciutat, a Barcelona. En canvi, el jardí de Can Forns és una tipologia totalment diferent perquè és un jardí de paisatge ubicat en un entorn agrícola. L'any 1949, Salvador Millet i Maristany, empresari i activista cultural, van carregar a Lluís Bonet i Garí la transformació d'un mas en casa d'estiueig i del jardí se'n farà càrrec Nicolau Maria Rubió. La finca té 42 hectàrees, tenia 42 hectàrees, una bòbila de teules del segle XVII, que ja era explotada segurament des de períodes pretèrits, d'acord amb la informació que es dona al Patrimoni Cultural de la Diputació. Bé, aquesta és una imatge aèria de la situació, és del Google Maps. El jardí, la Can Forns inicial és aquesta part d'aquí, tot això d'aquí. El jardí que explicarem primer és aquesta part i després parlarem un moment de Can Forns Nou, que és aquesta altra propietat que també fa Rubió en un moment posterior, que és l'any 62. Bé, tenim com a informació gràfica aquest plànol que diu Jardineria de la finca de Salvador Millet, que és el que, com deia, està datat a l'any 49. No es tracta exactament d'un plànol de jardineria, sinó que recull d'una manera tampoc no massa complerta el tractament de l'aigua. Però aquí el que vostès poden veure és les diferents... Això és una gran bassa, que després explicaré, i tot el recorregut del jardí que de manera simbòlica comença en aquest punt d'aquí. I després el jardí que ensenyarem sobretot ara és aquesta part d'aquí, que és una zona que parteix d'un safareig rectangular, que aquest recorregut, aquest rierol que va marcant aquest recorregut per aquesta peça llarga que es perd una mica a l'horitzó, de tant en quant desapareix, però molt poc, està colgat d'una sèrie de petits gorgs i acaba amb un safareig també, en aquest cas en l'actualitat ha estat remodelat i ja no té aquesta forma rectangular, sinó que tenia una forma... ara és irregular, diguéssim. Aquest espai és un espai, és una vaguada, per tant és una petita vall, ampla, però una petita vall en la que està sembrada amb gram i aquest rierol va transcorrent al llarg d'aquest espai. Les plantacions més enllà de la grama és el bosc que hi ha al voltant, que són pins i alzines, alguns exemplars força interessants i molt grans, unes plantes vivaces i arbustives que són la composició és molt típica de la paleta vegetal que fa servir Rubió, fa servir el Formium tenax, fa servir la cortadèria, fa servir els iris, fa servir alguns cotoneàsters, truanelles i també alguna prunera, oliveres i un parell de xipresos aïllats que fan una mica de sentinela de l'exposició. Bueno, aquí ho veiem una miqueta més bé, però ja podem veure en el plano anterior com aquestes peces d'aigua no només estan en aquesta part, sinó que tot el jardí, això fa una forta pendent, tot el jardí està com col·locat en peces d'aigua i rierols que ho van transformar. Passo ara unes imatges d'aquesta part del jardí. Aquest és el safareig principal. Avui no té aigua per un problema d'impermeabilització a causa d'aquest gran xiprer macrocarpa. Les escultures també són col·locades posteriorment i aquí comença el recorregut d'aquests petits gorgs fets de ciment que el que fan és com l'aigua en repòs i reflectir cels núvols. Després aquest recorregut d'aquest rierolet fet amb molt poca fondària, fet de ciment i que ens va acompanyant en tot aquest recorregut. Avui ara l'Enric em deia que si anés ara a fer fotos ho veuria millor, perquè era un dia ja al capvespre i són una mica fosques. Tornaré, Enrique i Antoni, tornaré a fer-les. Però en aquest cas, això són imatges d'aquest primer recorregut
del jardí, aquests gorgs que no tenen aigua, perquè tampoc la té, com deia, la part principal, el safareig principal, i aquest és l'estany final, que, com deia, va ser transformat en una forma irregular posteriorment. Aquesta és la imatge contrària d'aquest jardí, que és un jardí que segurament ha canviat molt poc de la composició de Rubió, perquè està fet amb poques plantes, amb la grama i amb aquest rierol que té tota la seva potència i que dona, bueno, una imatge un cert melancòlica, però que ens recorda moltíssim a totes les obres de Rubió, per exemple, la mateixa plaça Francesc Macià o qualsevol altra dels jardins de paisatge que vostès en aquests moments recordin. No? L'altra part del jardí és aquesta gran bassa, és una bassa piscina, també feta l'any 49, que recull l'aigua, serveix de piscina, però que també serveix per regar, i després hi ha tot un recorregut d'aigua que ara veurem més tard, que baixa cap a aquesta banda d'aquí. Aquesta part del jardí, aquí tenen la bassa, avui està ballada, la bassa o piscina, aquesta és una altra imatge d'aquesta piscina, encara amb els carrils marcats, i d'aquesta bassa baixen un recorregut també en forma de rierol, en forma de cascada d'aigua, que a banda i banda ens han explicat que hi havia travesses travesses o troncs que marcaven l'escala. Amb aquesta imatge, que és una imatge molt, molt rústega i una imatge molt paisatge, ara els demano que pensin, per exemple, en la Villa d'Este, que ens ha parlat abans José Miguel Morales, o qualsevol dels jardins renaixentistes, la Villa Lante o la Villa Farnesa, Caprarola. Són composicions que tenen els mateixos elements amb un llenguatge diferent, però la cascada d'aigua es troba al centre i l'escala està a banda i banda. No? Aquí no la veiem, però el mateix, el recurs compositiu, amb un llenguatge que no té absolutament res a veure. Per traslladar l'aigua d'aquella bassa cap a l'inici del jardí, que està al final de tot, ui, això són 5 minuts ja? Ui, ja fa rato, doncs mira, no m'he fixat, vaig corrent. Hi ha un aqüeducte, un aqüeducte i una canalització que porta l'aigua, com deia, fins a aquest punt i final, que és una mica la imatge dels jardins. Bueno, aquí veuen aquest recorregut, això avui existeix, però està perdut entre la maleza i la d'això. Hauríem de començar a pensar a veure com podem fer perquè això es vagi recuperant i vagin aflorant tots aquests espais. Aquesta és una de les moltes escales que va de la part de dalt al jardí. I la tercera part que volia explicar és aquest punt d'aquí, que és per sota de la casa, concretament aquí, que hi ha l'era i a sota hi ha una terrassa. Avui la veiem així. Aquesta terrassa té encara uns forats on s'hi col·locaven uns troncs que eren la pèrgola que sostenia. Sostenia una vegetació, suposem que bueno, això, una vegetació enfiladissa, perdó, i faig un lío amb els botons, i aquest banc. Aquest banc a mi m'interessa moltíssim perquè aquesta és una de les peces que també Rubió sempre parla. Quan s'hagin de col·locar plantes, col·loca bancs, però també hi fa jardineres per plantar-hi. I diu que les plantes que s'han de plantar al costat dels bancs són les plantes d'olor, les plantes perfumades, perquè són aquelles que quan un està sentat en el banc pot gaudir del seu aroma. Si es col·loca en un lloc de passada, doncs això no es percep. I en canvi, seient al costat és quan realment es veu. Bueno, aquí, en canvi, la segona de les propietats de Can Forns, que rep el nom de Can Forns Nou, és aquesta imatge, que això correspon al moment en què aquesta propietat de Salvador Millet, l'any més o menys 58, la va comprar Enric Rosselló, empresari agrícola, amb plantacions de cacau a la Guinea Equatorial, a Fernando Po, i altres plantacions també a Canàries. Va comprar aquesta finca i després l'ha de dividir en dues parts. Aquesta part que hem vist per la seva filla, el seu marit i la seva família, i la part nova per al seu fill Enric, que estava casat amb Mercè Rubió i Boada, neboda de Nicolau Mario Rubió i Tudorí. I per tant, Rubió a l'any 62 fa la casa i el jardí per al matrimoni Rosselló-Rubió, pares de 9 fills. Jo veig aquest jardí com el reflex del jardí de Can Forns, el primer que havíem vist. Dic un reflex, però en realitat voldria dir un negatiu, perquè aquell era una vaguada amb el rierol entremig. Aquest jardí principal té una part al darrere de terrasses,
té una té forma còncava, convexa, perdó, i el rierol està com si diguéssim a la carena i fa una fissura. I per tant és com el contrapès a l'anterior jardí. En aquí no tenim ni gran safareig al davant, al principi ni al final, tenim aquests petits elements, aquí estem a la part final, a la part inicial, i darrere veiem aquest recorregut. Comença aquí on els he ensenyat, també hi ha el rierol, un element ornamental, un petit puntet de fusta, i després continua aquest jardí cap a aquesta part d'aquí a baix, vale? Que és cap a aquesta zona d'aquí baix. No té res més al jardí, els pins, alguna alzina preexistents, aquesta petita vegetació que acompanya a principi i final, però és la gespa i aquesta peça d'aigua. Com deia, a la part de darrere hi ha unes altres parts. Sabeu que jardins i jardiners, més enllà de conèixer el jardiner o el dissenyador, ens agrada aprofundir i anar al màxim i saber amb qui treballava Rubió i qui va fer aquest jardí, qui va construir, d'on venien les plantes. En altres casos, de moment no ho sabem, però en el cas d'aquest Camp Forns Nou, sabem que el jardiner que hi va treballar es deia Esteban Enric, que era un jardiner local, era un agricultor, de fet, que tenien vivers de la Garriga i que va treballar amb Rubió en aquest jardí, no? Mercè Rubió m'explicava una anècdota que deia que en aquest pressupost, la barca no veuen, està moltíssimes hores de col·locació de pedra, moltíssimes hores, perquè a la part del darrere hi ha tot de murets de pedra seca que devien portar les seves hores en els jardiners. No sé si eren allà o potser aquí al davant, però el jardiner li va dir a Rubió, diu, pensar que aquestes pedres posades així quedarien molt bé. I Rubió, no tinc cap dubte que ho va fer de manera molt amable i educada, però li va dir, vostè aquí no pensa, aquí el que penso sóc jo. Bé, aquest jardí es va construir l'any 62, i va sembrar gram, i va sembrar fúcsies, sàlvies, llorers, rosers nans, marfulls, carolines, un pissardi i diferents tipus d'heura. Bueno, aquests són només dos exemples de la ingent obra jardinera de Nicolau Maria Rubió. Entre cases, jardins i urbanitzacions, pel cap baix tinc comptats uns 250 projectes, que són moltíssims. De Rubió el nom és molt conegut, però jo crec que ens quedem amb el nom, perquè després quan baixem a mirar la seva obra, especialment la seva obra privada, encara hi ha moltíssima informació que hem de treballar i que, per tant, espero poder continuar explicant. Moltes gràcies. Tarda a arrencar això, eh? Moltes gràcies, Montse, per aquesta interessant i original anàlisi que ens fas d'aquests dos jardins del mestre Rubió. I aquest contrast amb el tercer, és a dir, aquest camp Forns Nou, que posa com el negatiu de l'anterior, m'ha agradat molt, i tot, per mi tot ha estat nou. Em sembla que hi deu haver, més a més, que en realitat no és que jo no en sàpiga, sinó que hi deu haver coses que són realment noves, no? Bueno, jo crec que s'ha llegit molt superficialment Rubió i cal aprofundir una mica més. Es coneixen molts planos seus, però no deixen de ser uns planos que es descriuen d'una manera molt genèrica i crec que s'ha d'anar baixant una mica. Però d'aquests dos jardins en concret de Camp Forn, aquests que són els paisatgistes, hi havia documentació? Estava, sí, Camp Forn, sí, tots dos estan recollits en els pocs llibres que hi ha de Rubió que es van fer tots els anys, tot just morir ell, l'exposició l'any 85, més després un llibre que li va dedicar l'Ajuntament de Barcelona i el que li va dedicar el Col·legi d'Arquitectes l'any 82, està Camp Forns i Camp Forns Nou recollit, sí. I són i són. No són nous. Camp Fernando, San Fernando és més nou en coneixement, diguéssim. Però en qualsevol cas, l'anàlisi que n'has fet m'assembla que és una mica nou. Sí. Gràcies. Per això ho crec, vaja. Si us plau, si hi ha alguna pregunta, comentari a fer. Necessites el micro. Si us plau, espera't una mica que arribi el micro, perquè si no, no queda gravat per la biblioteca. Maria Alba. Maria Alba.
Hola. Bé, no m'ho sé, jo poder dir que ara una tonteria, però al veure aquestes imatges dels jardins de Can Forn, no he pogut estar de pensar en els jardins de Bertran i Mussito, a la part, diguem, més paisatgista del jardí, que són una meravella, bueno, són impactants, eh? I bueno, suposo que aquells jardins també són de, diguem, de l'època paisatgista del Rubió. Bueno, no sé, vull dir que jo de seguida he lligat perquè hi havia una cosa semblant, no? Tens tota la raó, Maria Alba. És un jardí que si hagués tingut més temps l'hagués explicat, perquè era just la conjunció dels dos estils, perquè Rubió hi treballa en dues etapes, i treballa abans de la Guerra Civil fent un jardí noucentista, que és la part del davant, que és aquella imatge tan bonica del Nimfeu amb les escultures i l'aigua que penetra fins a dins, i en el 59-62 fa la segona part, que és la d'aquesta fissura que cau directa. Volia explicar-lo, però ja vaig veure que no tenia temps. Otro dia. Bé, moltes gràcies, aclarit. Hi ha alguna altra pregunta o comentari? Doncs si no hi és, moltes gràcies. Doncs això vol dir que ha quedat tot ben clar. Bé, i ara per finalitzar la sessió, i tal com tenim costum, hi hauria el passe del curtmetratge que sempre en cada tarda ens prepara la Cristina, però en aquest cas no, es substituirà per una presentació PowerPoint amb imatges. Jo us presento la Cristina. La Cristina Porras Sancho és tècnica superior en imatge i so i en paisatgisme i medi rural, i està especialitzada en la divulgació de les bonances del verd i en programes de televisió de l'entreteniment. El seu currículum és així de curt perquè ell ho ha volgut així. Eh? No és que jo l'hagi escurçat. Moltes gràcies, Cristina. Quan vulguis, comencem la presentació. Doncs, bueno, aquest any no hi ha pel·lícula, em sap molt de greu. Espero recuperar-ho l'any vinent, perquè és guai, això de la pel·lícula. Veig que agrada, i a mi també. Doncs avui veurem la terrassa dels magatzems de Can Jorba, que es va inaugurar el 29 d'abril de 1933, any on per primera vegada les dones practiquen el dret a vot a Catalunya. Doncs la terrassa de Can Jorba, pensada per l'esbarjo i el descans i dedicada a la canalla, es componia de diferents espais, com un luxós bar americà amb terrassa, una xarcuteria, un mirador sobre la ciutat, una zona infantil en guarderia, unes glorietes de descans, uns patis e inclús un minizoo. Al llarg de la terrassa varen ser instal·lats un seguit d'elements artístics arquitectònics que amb el pas del temps van desaparèixer. En l'edifici historicista, construït per l'arquitecte Arnau Calvet el 1926 i fundat per l'empresari manresà Pere Jorba i Gassó, ressaltarem la monumental font cascada de 4 nivells i 3 caigudes d'aigua amb 20 jocs de llum i color, inspirada en les fonts de Carles Buïgas i Sans, de l'exposició de 1929 de Montjuïc. Una pèrgola semicircular amb un brollador ascendent i una estructura metàl·lica abocant les formes de la Torre Eiffel, coronada per un far amb un radi de 50 quilòmetres de feix de llum i dissenyada per Matías Balsera, enginyer i pioner de la Ràdio Espanya. Al costat mateix de la font s'exposava un conjunt escultòric de la figura d'una mare envoltada de nenes i nens, titllat Monument a la Infància, que encara és visible avui. Així que bé, comencem quan vulgueu. Thank you.
Moltes gràcies, Cristina. No era una pel·lícula, però quasi bé, perquè entre la música que hi has posat, la primera explicació que ens has fet, i ara les imatges una darrere de l'altra, es movien. I hem vist la terrassa de Can Jorba i la volem veure encara millor l'any que ve. Gràcies. Bé, només per agrair la vostra presència. Si no hi ha cap paraula que algú vulgui demanar, dir alguna cosa, donarem l'acte per acabat. Gràcies a tots.